Donar-vos la benvinguda, dir-vos als que sou socis i sòcies doncs, que un gust veure-us i saludar-vos. Els que no ho sou, que espereu, que espereu. Aneu ràpidament al web de la Societat Catalana de Tecnologia a fer-vos socis, que per 25 eurillos l'any tindreu dret a organitzar saraus amb el Toni, que això no té preu. El nostre follonero de la Societat Catalana de Tecnologia, que fins i tot s'hi dona un aire al Jordi Évole, és el que té. Doncs feu-vos socis, us animarem a participar en aquestes iniciatives i en qualsevol que... Donem molt de suport a tothom que forma part de l'entitat i bé, havia de fer la falca publicitària. Dit això, deixo la paraula al Toni, tanco càmera i micro. Vinga. Bé, doncs... Molt bona feina. Gràcies, Núria. Gràcies, presidenta. Jo vull agrair a tots els tècnics i membres de la Societat Catalana de Tecnologia i de l'Institut d'Estudis Catalans per fer possibles actes com aquest, a l'UPC per la sessió també de la plataforma Meet, a la que som i on, com us han comentat, estem gravant la sessió. I sobretot a aquestes dues institucions a les que pertanyo per fomentar la cultura científico-tecnològica al nostre país en temps complicats i convulsos, no només sanitàriament. Ara, si us sembla, compartiré pantalla i sobretot agrair en especial també als dos ponents que tenim per aquí, amb el Xavier Matilla i a la Pastora Martínez, hola, estan per aquí, els seus esforços d'agenda per trobar aquest forat, perquè ha estat difícil. Bé, m'ha fet molta ràbia, vaig a compartir pantalla, no poder-vos retrobar personalment, perquè, en fi, ja em coneixeu, i jo sóc molt d'intentar trobar elements presencials. I sobretot, també, evidentment, molta bona tarda a tothom assistent i moltes gràcies per la vostra presència avui a aquest acte. Bé, la meva presentació no vull allargar-me gaire. Fa pocs mesos vam haver d'ajornar aquesta jornada per motius de sobreconeguts. Era abril i érem en plena primera onada de la pandèmia de coronavirus. Vaig voler esperar i intentar mantenir la presencialitat. Doncs, com us deia, soc dels que defensa que la cultura s'ha de preservar tot el que es pugui, incloent la cultura científico-tecnològica. Però, en fi, donada la situació i aquesta segona onada, finalment la tecnologia doncs, bé, ens ha dotat al segle XXI d'aquesta alternativa meravellosa, màgica, potser hauríem pensat fa un parell de segles. I avui es podem veure així, digitalment, i culturitzar-nos a través de la pantalla, després d'un recorregut electromagnètic i electrònic de senyals que ha viatjat per l'espai-temps. D'altra banda, doncs, bé, el passat 6 de maig, ja per anar situant una mica, vam, al Cercle d'Economia, el professor La Salle, a la quarta jornada virtual que tancava el cicle Barcelona, capital global de l'humanisme tecnològic, va fer una presentació amb títol Humanisme tecnològic o deshumanització, Barcelona com a capital de la mediterraneïtat digital, que arrencava amb la següent pregunta. Diu, volem una tecnologia centrada en una ètica fonamentada en la dignitat humana o una tecnologia fonamentada en el nihilisme i l'absència de límits morals en situar el seu accent en maximitzar eficientment les capacitats digitals en termes utilitaris, interpretant l'ésser humà com un mitjà i no una fi per ell mateix? Evidentment, la resposta, si em permeteu, clara i contundent a la pregunta, entenc que retòrica, evidentment, del professor La Salle és no. No volem una tecnologia fonamentada en l'absència d'ètica i límits morals. Tanmateix, em quedo amb la pregunta i recomano que llegiu les reflexions que s'han anat recollint en aquell cicle, també del cicle d'Economia. Però, no obstant, vull començar plantejant alguns dubtes conceptuals sobre com s'està enfocant el tema de l'humanisme tecnològic i la tecnoètica i per quins motius veig errat el plantejament de partida de moltes reflexions sobre el tema. Aviam, potser per aquí hi ha bastants estudiants meus de màster de professorat que a la primera classe, de la qual suposo que detectareu que és una diapositiva que passo a la primera classe, doncs els hi parlo de que cal lluitar contra tres falsos tòpics de la tecnologia que teniu aquí. El primer és el tòpic de la deshumanització, aquesta idea de que la tecnologia ens deshumanitza i de que cal humanitzar la tecnologia. Entenc que la tecnologia, de fet, com dirien l'Eudald Carbonell i el Robert Sala, ens fa humans des del minut 1, ens fa humans des de l'homo habilis, que, per cert, l'Habilis dona, com sabeu, nom a la col·lecció de la nostra societat, de llibres, per algun motiu.
Un altre tòpic és la neutralitat ètica i moral. Aquesta idea de que la tecnologia no és ni bona ni dolenta, sinó que ho són els usos que fem d'ella. Poso sempre un exemple molt contundent, que són doncs, les bombes de raïm, per exemple, que segreguen mines antipersona, que el propi Mario Bunge ho posava com a exemple de que hi havia tecnologies malvades, realment perverses. I finalment, un tercer punt és el determinisme tecnològic, que també és aquesta idea de que si un avenç tecnològic és possible, doncs es farà, o succeirà segur tard o d'hora. Que la versió, diríem, comercial és aquella idea de que quan estàs a una feina i un tema controvertit èticament, dius, bé, és que si no ho faig jo, ho farà un altre, no? Com si els humans i les societats no tinguessin cap mena de responsabilitat en les nostres accions. De fet, vull recordar que fa un any i mig, el 2019, vam tenir l'oportunitat d'inaugurar aquestes jornades d'Humanitats i Tecnologia amb una dedicada a Ortega y Gasset, que a la seva meditació de la tècnica obre el pensament modern al problema ontològic de la tecnologia i planteja, de fet, la sinonímia entre la reforma de la natura i la tècnica. Quan ens diu això, ens diu la reforma de la natura o tècnica, com tot canvi o mutació, és un moviment amb dos termes, aquo i ad quem. El terme aquo és la natura segons la trobem. Per modificar-la cal fixar l'altre terme cap al qual se la vol conformar. I aquest terme és el ad quem, és el programa vital de l'ésser humà. Com anomenaríem a l'assoliment ple d'aquest? Evidentment, benestar de l'ésser humà, felicitat. És a dir, com anomenaríem aquest assoliment? Doncs fixeu-vos que diu Ortega, diu el benestar, la felicitat dels humans. Bé, sense més, en moltes ocasions, fins i tot Ortega no es plantegen els dos elements, on som i cap a on anem. La digitalització, per exemple, ara mateix em permet gaudir de la comunicació amb vosaltres. Em fa, si voleu, feliç per un moment. I la tècnica és per ajudar-nos a assolir aquests objectius de benestar, tot i que ens calgui modificar la natura per aconseguir-ho. En aquest sentit, permeteu-me, però, fer una mica de lingüista. Ortega, no obstant, no empra mai la paraula ciutat en cap moment en la meditació de la tècnica. Parla de societats en una època on encara la ciutat no ha esdevingut el pol d'atracció de població, que és el segle XXI. El camp, el món rural, com sabeu, s'estava donant a escala planetària. El centaure ontològic humà, que diria Ortega, és modificador de l'entorn i, en aquest sentit, la màxima modificació del medi la fa l'arquitectura, amb la construcció d'habitatges on viure, i si pensem en com s'agrupen en aquests habitatges, sembla clau començar qualsevol debat sobre l'impacte de la tècnica i, per tant, sobre l'ètica de la tècnica o la tecnoètica, pensant en l'urbanisme. Si ens centrem ara a Barcelona, com podríem fer en altres ciutats, certament, però si Barcelona realment pretén, com ja un moviment fort, jo penso, per liderar aquest humanisme tecnològic, hauríem de començar pels fonaments, que no són la digitalització o les anomenades noves tecnologies, sinó que el com més bàsic i amb més impacte directe sobre l'entorn. En aquest cas, la construcció, si voleu, o la deconstrucció, és a dir, repensar l'urbanisme i la mobilitat. Barcelona, penso, podrà liderar la tecnoètica i l'humanisme tecnològic quan tingui en consideració especialment els seus habitants, la seva salut i benestar, etimològicament la felicitat d'aquells que hi viuen en els habitatges que conté. En aquest sentit, un molt recent article del País, del físic i doctor en ciències ambientals, un altre Ortega, el Miquel Ortega, ens replanteja desurbanitzar els litorals. Ho farem? Pensem globalment i actuem localment? Per això avui tenim en Xavier Matilla, i allà l'urbanista i professor de l'OPC i arquitecte en cap de l'Ajuntament de Barcelona. M'atreviria a dir, perquè el conec una mica, que municipalista convençut, amb qui d'aquí un moment debatrem sobre els reptes de les ciutats, i en concret de Barcelona, cap a un urbanisme ètic. Bé, d'entrada, està per aquí el Xavier. Sí, soc aquí. Hola, Xavier, gràcies per ser aquí. És que ara estic amb les diapos. Però les ciutats no es troben aïllades en el món global. De fet, tenen una dependència energètica, material i humana en el seu context. D'altra banda, la ciència i la tecnologia actuals es desenvolupen amb autèntics hubs de coneixement. Hi ha usos de recerca molt potents al cas de Barcelona o que destaquen algunes especialitats. I, de nou, apareixen noves preguntes. Participa la ciutadania d'aquesta recerca o queda al marge, com un subjecte passiu, rebedor dels seus beneficis, artefactes, tecnocientífics? En aquest sentit, ens hem connectat en un món global per mitjà d'internet,
Però com deia Mario Bunge, en un discurs pronunciat el 1985, fa 35 anys, sobre l'impacte de la llavors incipient informàtica, ens deia Bunge, el que teniu aquí, no? Que els efectes beneficiosos de la revolució informàtica siguin més que els nocius, depèn de nosaltres, els intel·lectuals, els tècnics, els humanistes i els artistes. De nosaltres, els administradors, treballadors, estadistes i més ciutadans. En un estat totalitari, només la cúpula dirigent pot escollir. Aprofitem la democràcia per participar activament en el pilotatge de la nova revolució industrial, perquè contribueixi a construir un món més pròsper, just i culte. Evidentment, és una declaració d'intencions molt potent que teniu amb el llibre de Filosofia de la Tecnologia que vam editar l'any passat en honor del centenari del Bunge, que malauradament aquest any ens va deixar. Centenari, també val dir-ho, val a dir-ho, amb 100 anys. Cal tenir, per tant, una perspectiva molt àmplia per abordar aquest triple tema que actualment es troba tan diluït en un marc tecnològic com també en una regressió, per què no dir-ho, de llibertats amb l'excusa de preservar la salut pública, que no és un fet baladí. Com fer recerca responsable, com implicar la ciutadania i quins són els reptes globals de la tecnoètica, com encaixen les ciutats en un món global de cooperació, però també competitiu. I per això tenim aquí a la doctora en física i vicerectora de Globalització i Cooperació de la UOC, la pastora Martínez Samper. Pastora, estàs per aquí, no? Bé. Sí, sí. Molt bé. Finalment, acabo. Ortega i Gasset, perquè veieu la continuïtat amb la primera sessió que vam fer fa un any sobre Ortega, no? La primera jornada d'Humanitats i Tecnologia, ens diu el següent, va més enllà, l'Ortega. Diu una cosa que em va agradar molt com a, si voleu, captatio benevolentia. Si recapaciten una mica, trobaran que això que anomena la seva vida no és més que l'afany de realitzar un determinat projecte o programa d'existència. I si són aquí vostès ara escoltant-me, és perquè creuen, d'una o altra manera, que fer-ho els hi serveix per arribar a ser íntima i socialment aquell jo que cadascú sent que deuria ser, que vol ser. Bé, sense més, espero que us ajudi aquesta sessió a ser allò que desitgeu en el vostre programa humà i moltes gràcies a tothom i comencem. Ja et deixo d'aquí de compartir pantalla i torno al grup. Doncs bé, aquest preàmbul una mica pretenia... Havia rebut algun comentari online sobre el tema de com era que això de la tecnoètica lligava amb l'urbanisme. Per tant, sense més, Xavi, si et sembla, comencem. No sé, em podries explicar o podries explicar una mica per tothom de forma divulgativa, que és el que es tracta avui, fer una sessió transversal, què és això de l'urbanisme ètic, si podem parlar d'urbanisme ètic i en cas afirmatiu, com ho definiries? Bé, bona tarda. En primer lloc, agrair-vos la invitació. Jo també em preguntava, diu que feia un urbanista, un arquitecte, convidat a una festa de la tecnologia i de la ciència. O sigui, jo crec, Toni, la magnífica introducció que has utilitzat m'ha fet recordar una diapositiva i un missatge que utilitzava un bon professor i amic amb la que començava el seu curs d'urbanisme, i era una imatge d'un grup de persones refugiats sota uns manglars a la costa, i ens llançava el missatge de que si la natura hagués sigut perfecta, no hagués estat necessària l'arquitectura. I m'ha fet recordar, per entendre, que d'alguna manera l'arquitectura i la ciutat, com un organisme complex d'arquitectures, doncs també és un fet tecnològic, no? Que ens ha permès a la humanitat, al llarg de la seva història i en diferents matisos, evidentment, doncs, conviure amb la naturalesa, a vegades amb més harmonia, d'altres, malauradament, amb no tanta, però interpretat d'aquest punt de vista, doncs podríem parlar que referir-nos a la ciutat i a l'arquitectura també és d'alguna manera, entre d'altres, referir-nos a la tecnologia. Semblava interessant compartir aquesta imatge. Em preguntava sobre què és l'urbanisme ètic. I ho intento sintetitzar amb alguna idea com molt clara, que després podria tenir diferents desenvolupaments. Jo interpretaria que l'urbanisme ètic és aquell urbanisme, aquelles accions sobre la ciutat que prioritzen la visió col·lectiva i comunitària per davant de la visió individual. I, per tant, vetllen perquè qualsevol acció urbanística a la ciutat doncs repercuteixi en allò que podem considerar el bé comú. I aquesta, que és una premissa que pot semblar òbvia, no? Entendre que la comunitat, però que la ciutat és comunitària i que aquesta és la seva principal fortalesa o virtut,
No? A part de refugi és col·lectiu i, per tant, també, diguéssim, associació, doncs no sempre ha estat així. No? I em preguntaves també, ostres, hauríem de pensar, diu, és correcte pensar en urbanisme ètic? Jo diria, no és només correcte, sinó que ho hauríem de tenir més present i que hauria de ser un argument de judici molt més habitual del que ho ha estat sovint. No? I és cert, si mirem enrere, i ara no em situo amb la crisi actual, sinó amb la crisi del 2008, que segurament és la que d'alguna manera ens va permetre també adonar-nos de que el desenvolupament urbanístic, més que l'urbanisme, doncs havia estat segurament massa vinculat a unes lògiques de desenvolupisme econòmic i havia perdut de vista precisament aquesta repercussió sobre el bé comú i s'havia convertit quasi en una finalitat en si mateix, amb la lògica de generar plusvàlua sense vetllar excessivament per aquesta repercussió comunitària, doncs jo crec que ho fa evident, no? I jo crec que és una qüestió que no havíem d'oblidar mai. Certament, vull dir, hi ha alguna... A tu et sembla, per exemple, has dit dues coses molt interessants. Una mena de conflicte evident entre allò individual i allò social, o sigui, el tema individual i social, que és fonamental en molts aspectes. I en aquest sentit, clar, Barcelona és una ciutat molt marcada, per exemple, pel Pla Cerdà, no? Bona part de la ciutat, no tota, però està marcada per l'Eixample, pel que va suposar el Pla Cerdà, que potser, jo perquè tenia entès per algun amic físic, era un element urbanístic que potenciava, o sigui, que era bastant òptim. De fet, el Jorge Wagensberg ho comentava, no? Amb aquesta idea de que l'hexàgon és una forma matemàtica que colonitza l'espai, no? Això ho diu un llibre que tinc per aquí, La rebel·lió de les formes. Ara no el trobo, estava per aquí, sí. El Wagensberg ho comenta, no? A La rebel·lió de les formes, no? És un gran llibre sobre formes geomètriques. Tu creus que, curiosament, plantejo, aquesta forma òptima que representa l'Eixample i que d'alguna manera permet absorbir molts vehicles, clar, al segle XIX molts carros, però ara molts cotxes, s'ha tornat, o sigui, un urbanisme ètic, perquè és bo per una ciutat, tenir un flux important de trànsit, etc. Ara s'ha tornat una mica contra el ciutadà pel tema de que potencia que una ciutat com Barcelona absorbeixi més cotxes i, per tant, generi problemes de salut pública. Com veus aquest conflicte? Que també és un conflicte, si vols, segle XIX, segle XXI, i com ho lligaries amb els models de mobilitat dominants? Que em consta que és un tema que vosaltres des de l'Ajuntament heu tocat bastant i, en fi, t'ho deixo caure. Aquest conflicte, 19-21, individual, col·lectiu, mobilitat, és un pollastre, realment, si em permets. Un pollastre interessant. Jo crec que, en primer lloc, cal diferenciar el que va ser el Pla Cerdà del 1859 i el que ha estat la seva evolució, no? O perversió, en segons quins casos. Segurament, una de les principals virtuts del propi Pla és la seva capacitat evolutiva, no? I que hagi permès adaptar-se físicament i funcionalment a determinats requeriments o voluntats al llarg del temps i, més encara, que haurà d'adaptar-se d'aquí en endavant. Efectivament, el Pla Cerdà originalment parteix d'uns postulats higienistes i d'una certa voluntat homogeneïtzadora del que ha de ser l'extensió de la ciutat, no? I la figura quadrada i la quadrícula en extensió, enfront a altres models que es van discutir en el seu moment, que eren molt més jerarquitzats en la seva extensió en el territori, doncs pretenia tenir com aquesta voluntat inicial d'homogeneïtzar, que tampoc té per què ser, diguéssim, virtuós per si mateix, però sí que és veritat que la malla tendeix a homogeneïtzar. El problema és com ha evolucionat. No només la malla, el que passa sobre la malla a l'espai públic, sinó el que passa dins de les illes, no? I la sobreedificació que s'ha produït al llarg del temps, i com això ha generat uns hàbits i uns funcionaments, sobretot vinculats a la mobilitat, que han acabat, diria que sent fins i tot perversos respecte a l'objectiu inicial, que era aquesta idea higienista o de salubritat, no? Una ciutat que trencava muralles amb uns problemes gravíssims de densitat i de gent i de salut, doncs ha acabat sent una trampa. I en aquests moments, doncs, malauradament, l'Eixample, l'àmbit central, fonamentalment de l'Eixample, doncs és el territori de la ciutat que presenta pitjors condicions de salut i de medi ambient, no? amb indicadors de contaminació acústica i atmosfèrica més alts, amb més mancances de zones verdes de tota la ciutat. Per tant, l'evolució d'aquest patró, doncs, ha generat una perversió. És curiós fixar-nos, si considerem, i jo crec que hauríem de fer així, i entendre que l'Eixample d'alguna manera ja és el centre històric de la metròpoli,
no? De la regió metropolitana de Barcelona, des de la seva forma, i a veure si aconsegueixo explicar bé, té un funcionament invers. Si ens imaginem una ciutat típica, el centre històric acostuma a ser l'espai amb els carrers més estrets, no? I a mesura que t'endinses en una ciutat, doncs passes d'un viari més ample, més generós, amb més capacitat de fluxos, cap a uns interiors en què aquesta secció, aquesta capacitat, diguéssim, de trànsit es va reduint. A l'Eixample i a Barcelona passa exactament el contrari. O sigui, tenim uns accessos a la ciutat viaris amb una determinada capacitat, però curiosament, a mesura que t'aproximes a aquest centre, que és l'Eixample, augmenta la capacitat viària, no? I per tant, aquesta mida de 20 metres, que és el carrer típic de l'Eixample, que és absolutament virtuosa precisament perquè és una mida que permet adaptar-se i evolucionar, quan ha estat hegemonitzada pel cotxe, quan ha estat, diguéssim, ocupada massivament i majoritàriament pel vehicle, s'ha convertit en un element contradictori en si mateix, no? I és un centre, doncs, que facilita el trànsit a través d'ell amb el vehicle. Una dada, perquè ho entenguem, si ens imaginem els fluxos horitzontals a la ciutat de Barcelona, no? I visualitzem el que passa a Ronda de Dalt, el que passa a Ronda Litoral i el que passa al centre, a l'Eixample, circulen en horitzontal el dia més cotxes per l'Eixample, 350.000, que per les dues rondes juntes, que són 170.000 a cadascuna. Per tant, en aquests moments l'Eixample podríem dir que s'ha convertit en el gran bypass de vehicles o de cotxes de la ciutat en sentit horitzontal. Això ens indica que segurament hem d'abordar una vegada més quina ha de ser la seva evolució, no? I ja ho ha sigut en diferents episodis històrics i ara ens hem de replantejar en un moment en què tu citaves que jo crec que la pandèmia i la Covid segurament ens han permès prendre consciència i generar consensos molt majoritaris socialment respecte que la salut ha de ser una de les màximes prioritats a les nostres ciutats, als nostres territoris. A més, apareixen permanentment estudis que vinculen els problemes ambientals i ecològics a la proliferació de possibles episodis de contagi, doncs ens fan més evident que aquest és un tema que s'ha d'abordar, no? I que hem d'aconseguir evolucionar i segurament, i amb això acabo, recuperar l'esperit original del que va ser l'Eixample en el seu dia, no? I tornar a recuperar aquesta òptica higienista i que prioritza la salut i el benestar per davant d'altres condicionants. Clar, aquí has dit moltes coses, no? Jo no sóc urbanista i ni arquitecte i, per tant, ho miro una mica des de fora. Sóc barceloní, porto 20 anys a Terrassa ja, però com a barceloní una cosa que és veritat que ens passa, jo quan vaig en cotxe a Barcelona, que hi vaig, en aquest cas per un tema de mobilitat reduïda de la meva dona, és que també ho comento, no? De vegades la lluita contra el cotxe dificulta la mobilitat de persones que realment no és un luxe el cotxe per elles, no? I el tema dels aparcaments per minusvàlids i tot això és una cosa que sempre segurament surt, no?, en els debats. Però a banda d'això, és veritat que els barcelonins, clar, de vegades fem servir la drecera, no? Dius, com que saps que les rondes van molt a tope, anem per l'Eixample, agafo Mallorca, que arribo igual, agafo el coneixement que aquesta xarxa realment bastant òptima des d'un punt de vista de l'admissió de vehicles. Però llavors, ara ve potser un tema dels més calents que s'ha discutit molt sobre les actuacions que hi ha hagut en la pandèmia, no? Fa un any, de fet, i és que hi havia elogis per certes superilles generades a certa superilla, també és així, molt, com molt magnificent, no? A barris com el Poble Nou. I ara, en canvi, s'ha criticat molt aquesta intervenció municipal que heu fet, especialment a l'Eixample durant la pandèmia, per guanyar terreny pels peatons. Aviam, era com una mica, no?, de dir, escolta, la gent no entén els colors, no entén... vull dir, pots fer explicar una mica el que s'ha fet, fer pedagogia, perquè les crítiques han estat bastant ferotges. Podries explicar això de l'urbanisme tàctic, que és? Perquè sona com a tàctica de guerrilla o alguna cosa, no? I vull dir, és un concepte tècnic ben definit, això de l'urbanisme tàctic, perquè la percepció que té molts ciutadans, i permets que faci l'advocat del diable, és que ha estat una mena d'improvisació aquí, de bolet, ara pinto aquí unes coloraines, ara aquí teniu un espai... Aquesta és una percepció pública, eh? I podries explicar també els beneficis que ha implicat en el moment de pandèmia, que la gent, ostres, després d'un confinament tan dur, esperem no tornem a arribar perquè estem així, no? La gent necessitava sortir espais i potser s'ha retrobat això, que la ciutat realment no responia a nivell d'espais. Vosaltres entenc que heu fet una intervenció que no ha estat fàcil, perquè evidentment això és complicat. I, en fi, ho deixo aquí, no? Una mica, tema urbanisme tàctic, com veus aquesta
lluita que encara sembla que hi ha entre el cotxe. Sembla que el cotxe és com sinònim d'economia i després les persones, els que hi viuen, els veïns, és, bueno, ja espavilaràs amb l'espai que tens, no? I bé, una mica, podries fer balanç de beneficis i els problemes que es critiquen d'aquest tema, perquè és un tema molt calent, eh? Sé que... Molt bé, has posat molts temes a sobre de la pantalla. Anava a dir la taula, però és de la pantalla. No, en primer lloc, superilles. Jo crec que és important situar el concepte, el programa i la perspectiva. Com tot, jo crec que la perspectiva està bé situar-la en tot el que fem. No, superilles és un concepte, intento explicar-ho també ràpid. El concepte superilles el que proposa és com reorganitzem els espais de la mobilitat a la ciutat. Per tant, com facilitem un esquema bàsic en el que la mobilitat, prioritzant transport públic, bicicleta i el cotxe que sigui necessari, en uns àmbits, permetem alliberar uns altres per poder dotar-los d'una qualitat per lloc d'estada, per incrementar el verd a la ciutat. A la ciutat de Barcelona aquest exercici és fonamental. O sigui, entendre que Barcelona no, és una ciutat que no té grans parcs, a diferència de ciutats que han sigut capitals de regnes, en els que hi havia grans propietats que han acabat esdevenint grans parcs de ciutats, com a Madrid, com a Londres, Barcelona no ha tingut cap regne que li hagi heredat, no?, unes grans superfícies de verd de la ciutat. El més gran que tenim és Ciutadella i té l'origen que té. Per tant, és una ciutat fonamentalment de carrers i de poc verd. I, per tant, si volem tenir més verd, que sabem que és necessari per millorar la seva qualitat ambiental, hem de repensar en un mecanisme, en un procediment, en un concepte que ens permeti reconceptualitzar i transformar els nostres carrers perquè aportin aquest verd. El programa Superilles, bàsicament, intenta donar resposta a aquesta pregunta. És a dir, anem a reorganitzar la mobilitat, anem a concentrar-la en uns determinats espais. I si em permets, i la demolició, o sigui, ara igual dic una bestialitat, però realment això que propugnava el Miquel Ortega en aquest article del País de fa uns dies, de realment, o sigui, les demolicions d'espais, entenc que és molt més complicat, però quan han sortit, no sé, sectors com el 22 Arroba i tal, hi ha hagut molt de debat també sobre això, sobre si realment es feien edificis d'oficines que ara potser amb el teletreball no són tan importants a canvi d'espais verds, no? Sí, bueno, el 22 Arroba ha tingut el seu propi mecanisme d'obtenció de zones verdes a mesura que s'anaven fent les diferents operacions. Però tenim ciutat consolidada en la que no és possible exercici de transformació, o bàsicament no és pertinent, en el que la manera d'obtenir verd serà a través de l'espai públic que tenim, perquè difícilment tindrem aquest espai públic, no? Ho dic per situar la idea de Superilles. Efectivament, Superilles ha tingut un procés, un període, en el que hi ha hagut la del Poble Nou, hi ha hagut la de Sant Antoni, al voltant del mercat, segur que teniu al cap alguna imatge. Un procés que va tenir també un inici complex, en el que també va costar d'entendre de què anava això de Superilles, i hem comprovat que també hem passat un període de dubtes, el 2016, quan es va implementar la primera del Poble Nou, a un nivell d'acceptació, quan s'ha finalitzat la de Sant Antoni, altíssim, i amb un nivell de demanda arreu de la ciutat total. Socialment, entitats, vull, barris, no? Tothom vol una Superilla, perquè ha entès que és la manera de millorar des d'un punt de vista d'activitats de proximitat, comerç de proximitat, serveis de proximitat, verd, llocs d'estada, fonamental, no?, en els seus barris. Llavors, Superilles, en definitiva, el que ofereix és una visió estructural de la ciutat diferent, on es posa el valor en aquells espais que poden acabar sent per la vida social i per al verd, per davant d'aquells que generen únicament mobilitat. Llavors, diguéssim, amb aquest escenari i amb la planificació d'una nova etapa de Superilles ens vam trobar amb la pandèmia. No? I us ho explico així quasi com amb registre col·loquial. Ho dic per situar les actuacions tàctiques que s'han fet durant aquest període. Xavi, llavors, queda molt clar. Les Superilles si són quelcom planificat, que està claríssimament, i llavors l'urbanisme tàctic... o sigui, les Superilles no són urbanisme tàctic. Doncs... intento explicar-ho. No? Superilles és un concepte i un model estructural per la ciutat. Sí? Les actuacions tàctiques són un instrument. Jo m'hi nego a dir-li urbanisme tàctic, perquè l'urbanisme és quelcom més complex. L'urbanisme és teoria, pràctica, tàctica, estratègia, visió, és més complex. Les actuacions tàctiques, que són, diguéssim, aquestes actuacions que coneixem i que hem vist a Barcelona, però a moltes altres ciutats del món, que, per exemple, ocupen un asfalt amb una determinada pintura, com hem fet a Barcelona, o com s'ha fet a València, o com va fer Nova York a Times Square en el seu moment, és un instrument que té
diguéssim, l'objectiu de modificar la funcionalitat d'un espai d'una manera àgil, efectiva i de baix cost, fonamentalment. És a dir, en un moment en el que abans ho dèiem, i torno a l'inici, en el que sabem que la ciutat que tenim doncs, emmalalteix els seus habitants, no podem esperar que arribin grans projectes de transformació i de reurbanització per anar canviant aquesta funcionalitat. És a dir, les ciutats necessitem instruments per avançar en canvis funcionals dels seus espais públics, per tant, per destinar més espai pels vianants, per reduir l'espai del vehicle, per introduir usos socials, és a dir, per reformular la funcionalitat d'aquest espai i que pugui ser àgil i que, a més, permeti un cert nivell d'exploració. I aquesta és una de les altres virtuts de les actuacions tàctiques. El fet de que siguin soft, per dir-ho amb un altre concepte, ens permet que puguin ajustar-se, que puguin monitoritzar-se, per tant, que siguin assajos que permetin evolucionar. En el cas de Barcelona, les accions que s'han fet no han estat fortuïtes ni aleatòries. S'emmarquen precisament amb aquesta visió estructural de Superilles. I carrer Consell de Cent, carrer Girona o carrer Rocafort, per citar tres carrers en els que hem actuat, doncs són alguns d'aquests carrers que han d'esdevenir eixos verds, diem, de Superilles en un futur. I, per tant, el que s'ha intentat fer és aprofitar actuacions d'emergència, perquè són actuacions que, com comprendreu, doncs es van realitzar en un mes, pràcticament, per donar precisament cobertura o una necessitat a curt plaç en el desconfinament i que poguessin tenir més carrils bici i més espai per caminar, s'orienten cap a una visió evolutiva. És a dir, jo també intento explicar que les actuacions tàctiques no són per quedar-se. Les actuacions tàctiques són per evolucionar. Per tant, és un estadi, una formalització, l'objectiu és estable, és sòlid, és vol que sigui estructural i permanent, però la seva formalització no. I, per tant, ara estem en una següent etapa en com avancem amb actuacions tàctiques que ens han permès canviar funcionalment alguns carrers cap a un estadi definitiu. Ja jo crec que hi ha dues coses que, o almenys la sensació que jo tinc, eh? La primera és que la gent no ho ha entès majoritàriament com... O sigui, hi ha una cultura una mica, com et diria, de no sé si dir del làtigo, no? Però que la gent està esperant com actuacions que qui mana ho tingui clar, no? Llavors a la gent li costa molt aquest concepte de les actuacions o intervencions tàctiques. Estic d'acord que potser parlar d'urbanisme tàctic sona... No, crec que és un terme que revisar, però la premsa ho fa servir a dojo, el tema del concepte d'urbanisme tàctic, no? Però la sensació que rep la gent és, precisament, diu, no, això ho hem fet, però no és segur. És com dient, ui, aquests estan aquí gastant-se els nostres quartos, tot i que sigui barato, sigui econòmic, però s'ho estan gastant i no saben... Una mica en rotllo planer, no? Quan el zapatero va treure el planer i diu, aquí ara fem una obra. Jo crec que això és el que... I, clar, d'altra banda, això primer, no? Vull dir, el tema de l'educació que hem rebut, en general, és com... Bueno, sembla que si no és una cosa definitiva és que no ho tenien clar i van fent provatures, no? D'altra banda, la segona pregunta, jo entenc que amb el tema del confinament hi ha hagut unes dades espectaculars, una davallada de la contaminació que ha estat evident en el planeta. Hem vist fotos dels dofins al port de Barcelona. Vull dir, hem vist com la natura, quan nosaltres fèiem... Hi havia una regressió nostra, no? Doncs la natura sortia, no? I la pregunta, la segona qüestió, vull dir, la primera és una qüestió de la comunicació, l'educació, diríem, de la gent, no? Per entendre aquestes, que pot haver-hi actuacions que siguin, pel que he entès, evolutives o que no són definitives, però això no vol dir que siguin aleatòries o que no estiguin pensades, sinó que és una mena de prova que el que es pretén és que bé, si la cosa funciona, vagi cap a un futur a millorar, no? Llavors, la pregunta és molt clara en aquest sentit. Com s'avaluaran aquests beneficis? És a dir, tenim eines avui dia de Big Data, per exemple, de grans dades per avaluar des de la mobilitat de la gent, mobilitats del bici, aquí sí que entra la digitalització en contacte amb l'urbanisme, no? Com es mou la gent i també, per exemple, els índexs de contaminació. O sigui, igual que ja segur que hi ha dades de com han baixat els índexs de contaminació en zones on hi ha Superilles, perquè hi ha menys trànsit directament. I com preveus que això pot funcionar? És a dir, la evolució d'aquestes actuacions tàctiques, hi haurà una base científica darrere per decidir aquesta evolució? Com ho veus? Sí, abans posava l'accent en el concepte perspectiva, perquè jo la torno a reivindicar, eh? Diguéssim, a l'hora d'avaluar, i ara jo he intentat explicar la situació, perspectiva cap al passat i també cap al futur, eh?
O sigui, jo estic convençut que estem davant d'un moment de canvi de paradigma en l'espai públic a les ciutats, sense cap mena de dubte. És a dir, partim d'un model decimonònic, teoria de la urbanització, en el que recordem Barcelona es coneixia com Can Fanga, perquè l'extensió de l'Eixample no sempre s'urbanitzava i, per tant, era Can Fanga. I segur que totes heu vist en alguna finca de l'Eixample, quan entres en planta baixa, una peça metàl·lica encastada en el terra que servia per treure't el fang de les sabates, amb una teoria de l'urbanització en el que el seu objectiu fonamental era posar paviment i canalitzar. Això, amb l'evolució d'aquest territori, d'aquest Eixample, com hem dit abans, doncs, ha canviat i hem de transformar el nostre espai públic. I això no és quelcom que estigui fent només Barcelona, s'ho estan plantejant totes les grans ciutats del món, coneixem casos com a París, a Nova York, a Toronto, que estem davant de, no sé si és un procés de gestació, d'un nou paradigma en l'espai públic de les nostres ciutats. I aquests processos doncs, tenen, diguéssim, els seus moments inicials en el que a vegades costa visualitzar com encaixen les peces. O sigui, recordem, així deia perspectiva cap al passat, la primera plaça dura que es va fer a Barcelona als anys 80, no sé si va ser la primera, però la plaça Reial, per exemple, doncs va aixecar moltíssima polèmica també. I era un nou període de com endreçàvem i com aportàvem més espai públic a la ciutat amb una visió projectual, tipològica, de plaça dura, que si recordem i recuperem hemeroteca, doncs va ser molt, molt, molt polèmica i que segurament doncs, podríem tenir diferents opinions. Jo crec que estem en un moment similar de gestació d'un nou període i entenc les crítiques i el debat com quelcom positiu en un període en el que està naixent quelcom nou en l'espai públic que ha de respondre als nous reptes. El que és nou no és lo tàctic, insisteixo. I ara entro amb la monitorització de les actuacions. El que és nou és doncs, el carrer Borrell, a la Superilla de Sant Antoni, que ja s'ha transformat i que ha incorporat verd i que ha incorporat bancs enmig del carrer i usos socials enmig del carrer. I aquest és l'espai cap on anem. Com aconseguim aquest tipus d'espai a la ciutat? I aquest és l'espai que haurem de monitoritzar. I precisament per avaluar, i ho estem fent perquè ens correspon tant amb les actuacions tàctiques i el carrer Consell de Cent, doncs, estem monitoritzant i tenim dades de quins usos es fan de l'àmbit pintat, quins usos es fan de la vorera. I sabem doncs, que una de cada quatre persones que camina per Consell de Cent ho fa per la pintura. Ja. I no ha passat tant temps. És a dir, això com ho feu? Vull dir, la gent és conscient d'això? Vull dir, com... Bueno, no, això ja, mira, us avanço coses que estan a la cuina. No, això s'ha fet gravant, amb gravacions de vídeo. Sí, i per tant... A nivell aeri, diria. No, a nivell de carrer. A carrer. I, per tant, avaluant, fent estadística, determinats horaris, dies i hores, doncs, què està passant, no? I, per tant, aquí és la informació que tenim de què està passant sobre aquests carrers. Però ara deixa'm ser... Aviam, estem en un debat tecnològic. Veus aquí un punt molt calent, perquè... I jo, si no vull que em gravin, com ho faig, això? O sigui, tinc algun dret de dir que em retirin la imatge? M'explico? S'avisa la gent que se la grava quan passa pel carrer? Entens? T'entenc. Ho desconec, sincerament. Val. Però vull dir, segur que, no sé, en algun moment hauran entenc. De pensar que et poden gravar o alguna cosa. Haurien d'avisar. Entenc. Sí, home, entenc que això no es fa... Entenc que sí, que es fa de manera reglamentària. Però si no, sembla el gran hermano aquí que... Hòstia, que pel meu fill vaig per la zona pintada o per l'altra. Vull dir, però és important. Vull dir, el tema... Perquè veus, hi ha coses d'aquestes que la connexió és claríssima. Vull dir, entendre l'urbanisme és entendre la connexió, és òbvia, amb la mobilitat i es fan estadístiques sovint d'aquestes mobilitats i jo penso que la gent, en aquest sentit, el ciutadà ha de tenir dret a aquesta informació, no? Que és una idea que és per millorar, però d'alguna forma la persona, l'individu, en aquest cas, doncs ha de poder dir, doncs escolta, jo no vull que em monitoritzin, igual, no sé. Tots estem monitoritzats perquè portem un telèfon mòbil, vull dir, això segur que et monitoritza, però d'alguna manera, no sé, potser de vegades són com més reactius quan es tracta d'una càmera col·locada en el carrer que no amb el mòbil que ens està constantment monitoritzant, no? Sí, no sé, sí. Com ho veieu, però és un tema important. Si Barcelona vol, d'alguna manera, jo crec, una opinió, no? Però ser capital de la tecnoètica i de l'humanisme tecnològic, que és un tema que s'ha parlat molt amb la Laia Bonet i amb gent de l'Ajuntament, no? Penso que potser hauríem d'anar per aquí, no? Hauríem d'anar cap a aquestes intervencions, que ja és com una mena de codi ètic o del ciutadà molt clar, no? Perquè entenen que aquelles dades seran només per la millora de la ciutat,
perquè tinguis un carrer més net. Jo penso que aquí tothom compra, no? Igual que la gent diu, no, per la meva salut, doncs estic fent unes mesures que són per la meva salut. Que passa que sembla que a vegades funcionem a base de normatives i sancions, no? Que és un altre dels temes, no? Sí, però pensem que o sigui, aquest monitoratge és aforament, eh? És a dir, és com quan es posen les espirals a la calçada per comptar l'aforament de cotxes o bicis que passen i si l'objectiu ha estat el mateix, no cap altre més. Sí, sí. No sé com ho havíem deixat, la discussió urbanística. Sí, no. Jo t'he enredat amb el tema aquest de les proteccions de dades, no? Perquè, no, però està bé que ho aclareixis, de dir, no, és un comptem la gent que entra, no qui entra. No, Toni Hernández, ara estàs passejant amb el teu fill pel carrer, no? Un altre tema lligat amb la mobilitat que també ha generat polèmica i que ara més la gent sembla que s'ha animat més, tant pel... És un element tecnològic que ha baixat el cost i amb el tema d'intentar no agafar transport públic per la pandèmia, vull dir, jo entenc que haureu notat una davallada del transport públic, vull dir, aquí hi ha un conflicte entre la salut pública per la pandèmia, per el coronavirus, i d'altra banda, el tema de la contaminació, no? Perquè si la gent deixa d'agafar el metro, autobusos i trens, ferrocarrils, en el meu cas, no? Perquè té por al contagi, i també, en paral·lel, doncs, el que t'anava a dir, ha augmentat, per exemple, el patinet elèctric, que ara amb la pandèmia ens hem oblidat del conflicte que hi ha amb els patinets elèctrics. No sé si podries valorar una mica aquesta regulació i convivència de patinet elèctric, aquests sistemes elèctrics de mobilitat amb els peatons i després com veus també aquest conflicte coronavirus, transport públic, no? Una mica perquè la gent diu, no, vaig al cotxe que aquí no em contagio, no? Com ho veus això, Xavi? Són dos també, és que jo soy de... De dos en dos. No, començo per aquest últim. I ho elevo de categoria, diguem. És a dir, jo, i no sé si és un problema o és un repte, eh? O sigui, al final el gran debat que hem d'abordar és com fem compatible un model de desenvolupament amb la salut. Total, total. En termes generals, i com vinculem consciència local amb consciència global, que això ja fa anys que repeteix, però costa molt, no? I saber que la consciència ecològica o ambiental sobre la teva ciutat o té consciència universal o difícilment tindrà recorregut o tindrà sentit, no? En si mateixa. Llavors, això té diferents derivades i una és transport públic, salut. Clar, el transport públic a la ciutat i a l'àrea metropolitana de Barcelona ha fet un esforç descomunal en prendre mesures per garantir el màxim possible la seguretat sanitària en els seus diferents modes. Jo sóc usuari habitual aquests dies del transport públic, de metro i de rodalies, i ho faig sense por. Entenc que aquí també hi ha un cert component individual de percepcions. Jo en cap moment he tingut la percepció de sentir-me amenaçat o en una situació de risc. En tot cas, has d'incrementar les mesures de precaució també personals, no? A part de les que incorpora el propi servei. Però jo crec que, de fons, el gran repte és perquè jo crec que espero que aviat, diguéssim, doncs passarem, no? Pàgina al 2020, però que tindrem a sobre encara els problemes de caràcter ambiental que són més greus i de més recorregut i de més difícil solució segurament i són aquests els que hem d'aconseguir doncs, que encaixin amb un model de desenvolupament urbà i econòmic que els faci compatibles, no? I l'altra qüestió que plantejaves, els patinets, jo, Barcelona és una ciutat de carrers i carrers molt sol·licitats i molt demandats i carrers en els que no sempre hi cap tot. I, per tant, també s'ha de fer un exercici de priorització, no? I saber identificar bé quins són els conflictes que s'han de gestionar. El principal problema que tenim als carrers de Barcelona és que el cotxe ocupa el 60% de l'espai. I si la bicicleta o el patinet han tingut conflictes amb els vianants és perquè no han tingut el seu propi espai, que no s'ha de treure de l'espai de vianants, sinó que s'ha de recuperar de l'espai dels vehicles. I, per tant, jo puc creure o pensar que és una tecnologia o un aparell magnífic, que crec que ho és, i que reclama el seu espai al carrer de la ciutat i que, per tant, la ciutat també l'ha de saber ubicar i identificar quins són els conflictes que s'han de gestionar. Per tant, jo crec que aquí no em sento còmode enfrontant patinet i vianants, ni bicicleta i vianants, perquè crec que no.
En tot cas, jo crec que el repte, i és un tema de justícia socioespacial, és com repartim els usos perquè aquests nous aparells tinguin el seu recorregut. Tenint en compte que segurament són aparells que són avenços tecnològics, d'això en sabeu més vosaltres, però jo ho podria pensar, que s'enfronten amb un altre objecte que és el cotxe, que segurament deu ser l'objecte que menys avenç tecnològic ha tingut durant la seva existència. Sí. Crec que, bueno, el cotxe s'ha avançat molt, eh? Vull dir que hi ha molts avenços en els vehicles. Us faig una reflexió que feia, no? Sí. Que feia un arquitecte conegut, Buckminster Fuller. Ell parlava del velé, sí, com element, diguéssim, com l'invent tecnològic més fascinant, no? Que és capaç de moure's sense consumir energia ni deixar rastre, no? Pràcticament. Clar, el cotxe, tal com el concebem, eh, actualment, i és evident que ara tindrà la seva evolució tecnològica, elèctrica, etcètera, etcètera, un objecte d'una tonelada de pes per transportar una persona de 80 quilos. Jo no sé si això és eficiència tecnològica, o que utilitzem el mateix vehicle per fer recorreguts de 4 quilòmetres i fer recorreguts a 400 quilòmetres. Jo crec que això, no sé, no, ara jo m'aventuro, eh? Però potser el patinet elèctric ha vingut, o els sistemes elèctrics de locomoció venen a reclamar aquest espai, i jo crec que, bueno, no sé si sóc molt, molt positivista o no sé, però penso que el vehicle elèctric guanyarà terreny. Evidentment, l'electricitat ve d'algun lloc, i si l'energia elèctrica ve de la nuclear, doncs el problema el tenim potser a un altre lloc, però el tenim encara al mediambiental, no? Però potser la ciutadania sí que, no sé, amb aquestes intervencions tàctiques, no sé si s'ha vist clarament que s'intentaven generar aquests espais per a aquests nous elements de mobilitat, o era en plan, no, els patinets aneu pel carril bici, o aneu per... Saps què vull dir? Llavors, la gent ho percep com un conflicte, a no ser que diguis espai del patinet, espai de... que evidentment, com dius, hi ha uns grans usos de l'espai que no... És que no me cabe todo, d'alguna manera, dius, no m'hi cap, no? Suposo que va per aquí, no? O almenys, no ho sé. Com ho veus tu, això? Vull dir... Sí, no, abans ho he citat, així com de passada, a veure, actuacions tàctiques no se les ha inventat a Barcelona. No, no. S'han fet d'arreu del món. En general, jo entenc, que hi hagi un primer moment d'incertesa, de novetat, fins i tot. En general s'entenen, hi pot haver més o menys encerts amb els seus dissenys. Clar, no són actuacions específiques pel patinet, que és el tema que tu la plantejaves, són ampliacions de vorera, no, en un cas. Això també requereix recorregut i que, no sé, també hi hagi un exercici de costum i de perfeccionament, evidentment, de la implementació. Però aquí hi ha un fet notori en el conjunt d'actuacions tàctiques que s'han portat a terme. S'han reduït carrils de circulació a carrer Rocafort, a carrer Girona, a carrer Consell de Cent, a carrer València, al carrer Llúria, al carrer Pau Claris, i la ciutat ha continuat funcionant. Per tant, si una qüestió també han demostrat aquestes actuacions tàctiques és que podem avançar en un espai que en el que el cotxe ocupi menys espai i puguem anar guanyant espais pels vianants o per altres usos, com la bicicleta, amb el carrer bici que ha aparegut, per exemple, al carrer València, no? Uh-huh. Sí. Jo crec que les actuacions tàctiques, precisament, doncs ens han permès, en un període de temps curt i amb unes actuacions àgils i efectives, doncs aconseguir avançar, no?, cap a aquest model. És a dir, estan orientades, no?, i per tant estan vinculades a una estratègia de com anem transformant aquest espai cap a unes noves condicions. Creus, en aquest sentit, un canvi una mica de terç, i potser després amb la Pastora parlarem més, de com veuries... O sigui, com poden els ciutadans, o igual ho desconec, hi ha hagut participació ciutadana amb aquesta generació dels nous espais, més enllà de la participació d'anar a votar cada 4 anys, que això ja s'entén que és una participació, però tu creus que la implicació dels veïns en aquest sentit, de les diferents zones de la ciutat, no només Eixample, jo que soc del barri del Congrés, doncs també m'agradaria, segur que quan vaig a veure les meves germanes allà al Congrés, doncs que trobar aquests espais pels meus nebots, etcètera, no? Com veus... O com fomenta l'Ajuntament aquesta participació ciutadana per generar aquests nous espais, per realment disminuir aquesta percepció, diríem, de que és una cosa que, ostres, ha vingut l'Ajuntament i ha fet això, sinó creus que els veïns es poden implicar més o s'han implicat, en el cas de Sant Antoni, o com ho heu fet? O com penseu fer? Sí, a veure, l'Ajuntament va aprovar l'any 2016 un reglament de participació i, per tant, existeix un document normatiu i vinculant en què tots els procediments urbanístics doncs tenen un marc en el que han de definir i aplicar uns processos de participació.
En el cas de Superilles, per cada àmbit de Superilles s'ha creat sempre un grup d'impuls, s'ha denominat d'aquesta manera, en el que el conjunt de persones i entitats interessades en un territori doncs, han participat activament en el seu procés de disseny. En el cas d'aquests carrers en els que s'ha fet actuació tàctica i perdona, que existeix d'emergència, o sigui, no ens oblidem, i això, aquestes actuacions s'han elaborat amb una situació inèdita a les nostres vides. I mai ens havíem trobat amb aquestes necessitats i amb aquestes incerteses, de dir, hòstia, el desconfinament, farà falta espai per caminar, farà falta espai per bicicletes, vigilem. Per tant, i si jo també reivindico que les contextualitzem amb unes condicions com molt singulars. No obstant, tots aquests carrers i totes les actuacions estaven vinculades a processos de transformació que ja eren vigents i que s'havien treballat. El carrer Girona formava part de l'àmbit Superilles de Girona, que tenia el seu grup d'impuls, de la mateixa manera que Consell de Cent doncs, també tenia el seu àmbit. Per tant, no són actuacions que hagin aparegut del no-res, són actuacions que estaven a l'agenda de l'Ajuntament i que i determinats grups de participació de la societat coneixien. I hi havia gent participant. Que eren espais que estan dins d'aquest procés de transformació. Una altra cosa és la formalització que s'ha fet durant aquest període d'emergència, que ha sigut un pas previ, no el definitiu, i que s'ha actuat, insisteixo, amb aquesta urgència que requeria el moment. Totalment. Per concloure, vaig de dos en dos, ja ens coneixem. La primera que et deixo caure és un tema molt diferent, però potser també que té a veure. A mi una cosa que em va sobtar ja fa temps, és que hi havia gent que amb la seva propietat o amb els límits de la seva propietat feia actuacions que s'han denominat d'arquitectura hostil. Per exemple, per evitar que un sense sostre dormi a sota casa teva, doncs gent que col·locava punxes en determinats espais, no? I a mi això també, evidentment, m'ha generat un conflicte important, no? Però la pregunta és, poden els ajuntaments intervenir o sancionar accions privades no ètiques com aquestes, és a dir, com l'arquitectura hostil? Entens? Saps de què vull parlar? Sí. Existeix un altre concepte que és el disseny preventiu, no? Sí, en l'espai públic o en els elements urbans que pretén ser hostil, precisament, no? Per prevenir determinats usos a priori no desitjats. Clar, a mi se m'escapa ara si identifiques algun cas concret, és a dir, actuacions en àmbit privat. Et poso un exemple així, com a exemple, a l'entrada d'un pàrquing, no? Que hi ha gent que sap que allà es fica un sense sostre. I l'entrada del pàrquing és propietat privada en el sentit de que és abans d'entrar al cotxe, però hi ha una porxada, no? I la gent es fiquen allà. I llavors els veïns diuen, mira, doncs col·loquem aquí unes punxes. Això l'Ajuntament té alguna manera de controlar-ho o no? Dius, mira, no, aquí, com que és un lloc privat, no podem fer res i foten el que vulguin, perquè jo entenc que jo sé, igual hauríem de demanar una llicència d'obres. I si hi ha una llicència d'obres, algú els ha de dir, check, i pots fer aquí, col·locar aquestes punxes en un lloc que és privat, però que la gent pot accedir. Te'l poso com a exemple perquè, bueno, jo tinc en ment alguns casos així específics de la ciutat, també Terrassa. No sé, això és complicat. Entrem realment en el conflicte, entre l'acció i la intervenció de l'Ajuntament respecte a les accions en un espai privat, però, clar. Sí, interpreto el gran dificultat a l'hora d'interpretar aquest disseny. Hi ha casos que poden ser més evidents, però no hi ha una actitud més negacionista de lo públic que una planta baixa, per exemple, amb persianes de pàrquing alineades al carrer. És a dir, que és difícil avaluar en termes normatius i legals que és una bona pràctica des del punt de vista del foment de la urbanitat i que és una mala pràctica des d'evitar, no?, que es produeixi vida urbana. I pot haver casos concrets així de caràcter hostil, com tu. Jo crec que el que hem de vetllar sempre, i mira, a l'Ajuntament tenim un espai que és la Comissió d'Arquitectura, Comissió de Qualitat d'Arquitectura, en el que s'avaluen determinats projectes pel seu valor, la seva singularitat o la seva dimensió, no? Més enllà de que compleixin normativa, sinó s'avalua la seva qualitat. I una de les qüestions que intentem sempre insistir és com es configuren les plantes baixes i com aquestes plantes baixes no només no són hostils, sinó que són activadores de la urbanitat. I, per tant, com el que passa a la planta baixa fa carrer, fa activitat, interactua, genera permeabilitat. I, per tant, com entenem que la transició entre l'àmbit públic i privat és un gradient i no és una frontera.
No? I, per exemple, aquest és un dels instruments pels que intentem vetllar que la planta baixa sempre sigui un element d'activació de la ciutat i no de negació de la ciutat. Eh? Podríem parlar d'edificis il·lustres de la ciutat que no tenen aquesta condició d'urbanitat. Eh? I... La Torre Agbar. Pues no sé si la planta baixa de la Torre Agbar genera urbanitat. Jo diria que més aviat no la genera, no? Al contrari, no? És un edifici que té una única porta, però la resta pues, no genera, diguéssim, aquesta interacció que generen, per exemple, altres edificis. O sigui, jo crec que el que és més important, més enllà d'aquest disseny preventiu o no, és que la planta baixa, evidentment, no sigui hostil, però és que, a més, no és que no només sigui hostil, sinó que ha de ser interessant des del punt de vista urbà, no? I ha d'ajudar a generar carrer. Molt bé. Per concloure, Xavi, per deixar una estona a preguntes de la gent, dels participants, a moda de resum, ja sé que ara ha caigut el tema de l'Agenda 2030 i hi ha les diferents fites, una d'elles el tema de l'habitatge assequible, etc. Com veus la ciutat d'aquí 30 anys? I quins reptes ètics per tu té la ciutat de Barcelona? Si vols, més enllà de l'urbanisme, eh? Perquè té... M'he aprofitat de tu com a urbanista i com a arquitecte en aquest àmbit i en mobilitat, com a expert que ets en això, però com veus la ciutat, no en 2030, sinó 30 anys, 2050, fites i no sé, i el tema de l'habitatge, no? Perquè molts joves marxen per l'habitatge, no sé, com ho veus això? Jo crec que hi ha un principal repte i és que la ciutat estigui equilibrada. Equilibrada amb moltes dimensions, eh? Primer, amb la dimensió territorial, que el nivell de desigualtat entre territoris és creixent en aquests moments i jo crec que aquesta és una de les qüestions fonamentals a evitar i a equilibrar. De fet, l'Ajuntament té el Pla de Barris que intenta precisament incidir, no?, i ajudar a aquells territoris de major nivell, de major grau de vulnerabilitat per evitar, diguéssim, aquestes fractures, no?, de caràcter econòmic, fonamentalment, però de recursos, de salut. L'esperança de vida dista molt entre uns districtes i uns altres, la ciutat de Barcelona, aquest és un tema molt punyent, que s'ha de fer tot el possible. Per tant, jo m'imagino una ciutat equilibrada, o crec que hem de treballar per equilibrar tots els territoris de la ciutat, des d'un punt de vista de visió àmplia. I una ciutat, i per posar un exemple, que tot allò que necessites ho puguis fer caminant. I això implica doncs, que sigui una ciutat de distàncies curtes, no? En el que tot allò que necessites a nivell de serveis, a nivell laboral, a nivell educatiu, a nivell d'oci, si vols, ho puguis fer a prop de casa teva. I, per tant, ens esforcem a que la ciutat sigui equilibrada també amb la barreja d'usos, no? I, per tant, que l'activitat econòmica i l'activitat residencial estiguin el més a prop possible i convisquin de la millor manera possible. I si ho pots fer caminant, doncs, a més es pressuposa que és una ciutat que des d'un punt de vista ambiental també és positiva i que, per tant, caminar és un fet agradable, amable i saludable. Sí, no, que deia que amb el confinament molta gent ha vist que era important això de caminar, de sortir, de recuperar l'activitat física, no?, a nivell proper. Doncs, Xavi, moltíssimes gràcies per la teva col·laboració. Penso que jo n'he après molt, he fet moltes anotacions aquí del petit guió que m'havia fet i ara, si et sembla, donem pas a la Sílvia Zurita. Sílvia, sí, pots anar amb veu als diferents, les preguntes que han anat sortint pel xat. Us demanaria que la Sílvia us donarà pas i llavors qui hagi fet la pregunta doncs que parli, la resta doncs ens mutegem. Gràcies. Si us sembla, ho anem fent una mica per l'ordre amb què l'heu feta perquè he intentat agrupar pels temes són bastant tan dispersos que costa, d'acord? Hi ha dues primeres persones que són el nom, suposo que el nom que teniu és el que us correspon, de tant en quan els correus fan coses estranyes, però és el Santiago Fava i el Gabriel Alejandro Pérez que pregunten sobre el tema d'espais verds. Un pregunta si es podrien recuperar a l'interior de les illes i l'altre parla de jardins verticals. Ho voleu explicar una mica millor vosaltres, Santiago i Gabriel? Sí, tinc entès que el Pla Cerdà, a l'inicial, tot el que són les parts interiors de les illes, havien de ser zones verdes. Uh-huh. Es pot intentar recuperar aquest projecte inicial? Sí, ho dius bé. Efectivament, ja fa bastants anys que la ciutat té un procés de recuperació d'interiors d'illa, a l'Eixample,
fonamentalment, i el Pati de les Aigües, per exemple, el que hi ha a l'antiga torre, no? Dipòsit d'aigües, quan van arribar a primera a l'Eixample, entre molts altres. I, per tant, diguéssim, aquest és un procés que la ciutat ja ha engegat fa temps, que és costós, complex, perquè l'obtenció d'aquests sòls vol dir posar d'acord determinats propietats i, per tant, aconseguir fer públic allò que ara és d'ús privat per l'ocupació que va tenir durant un determinat temps. Però, efectivament, jo crec que aquest és un tema important, clau, i que l'Eixample és fonamental per aconseguir més zones verdes. I el Gabriel preguntava pels jardins verticals, si es planegen estendre el model de jardins verticals cada vegada a més llocs de la ciutat. És el que ell ha escrit. Sí, jo aquí diria que hem d'aconseguir maximitzar el verd allà on es pugui. Així de clar. En vertical, en horitzontal, al carrer, a la coberta, allà on puguem. Des d'aquest punt de vista, i cito alguns exemples, des de l'Institut de Paisatge, doncs existeix el concurs de cobertes verdes, que ara s'ha tancat la segona edició, que intentem, des del que intentem fomentar una cultura d'entendre que els terrats és un espai d'oportunitat del verd i fins i tot de l'agricultura domèstica, i aquí és un concurs doncs, que ajuda a fer front econòmicament a aquestes actuacions per part de comunitats de veïns, o rehabilitació de mitgeres, i recentment doncs, vam inaugurar la de la plaça de les Dones del 36 a Gràcia, en el que l'actuació de la recuperació d'una mitgera, d'un element divisori de propietats que ha quedat al descobert per un enderroc, convertir-lo en façana i introduir el verd. I, per tant, en aquesta mitgera es va introduir aquest concepte que podríem dir de jardí vertical, que té les seves complexitats tecnològiques i de manteniment, però que formen part d'aquesta voluntat d'introduir el verd sempre que puguem a la ciutat. Ara hi ha algunes preguntes com de temes així més puntuals. Aviam, el Pau Sirés pregunta a què es deu la proliferació d'empreses de motos d'ús compartit i la reducció de places d'aparcament de motos a la ciutat de Barcelona. Pau, no sé si estàs per aquí, si vols explicar-ho una mica més. Tot teu. Sí, sí, era una curiositat, més que res, perquè en l'últim any i mig jo soc usuari de moto aquí a Barcelona i he anat veient com acabaven moltes places de pàrquing que jo coneixia on deixava la meva moto. I he vist que cada vegada hi ha més motos d'aquestes d'empreses de Yoigo, de Chucky, no sé quins noms, però hi ha 15 o 20 noms i em pregunto, a més, si aquestes empreses d'alguna manera paguen aquestes motos el mateix impost de circulació que pago jo cada any. Era una curiositat i cap a on anava la tendència aquesta. O sigui, què perseguia? Jo interpreto, Pau, que diguéssim, la proliferació d'aquest tipus de vehicles té a veure amb un canvi cultural, no? de l'accés a la mobilitat, aquest concepte que s'utilitza, no? de mobility as a service, no? MaaS, i un canvi conceptual de com passem de la propietat del vehicle a l'ús d'un servei de mobilitat. No sóc expert en aquest tema en concret, amb de vehicles compartits, però interpreto que s'està produint, perquè en termes de vehicles, de cotxes, també està passant. Si preguntem al perfil jove, jo a l'escola d'arquitectura, a classe, ningú té cotxe. Molt pocs joves en aquests moments ja no accedeixen a un cotxe per diferents motius, però culturalment sí que es percep un canvi de tendència, de que hi ha... Estem parlant també d'un territori metropolità en el que hi ha un servei de transport públic que també ho permet. Jo no parlo d'altres territoris a Catalunya, però sí que percep un canvi de tendència de que la propietat del vehicle ja no és una prioritat i, en canvi, preocupa més la capacitat de poder accedir als determinats llocs d'una altra manera. Una altra qüestió és l'aparcament de motos i de cotxes a la ciutat, i això també requeriria un debat important. Hi ha molt aparcament en espai públic a la ciutat de Barcelona, de cotxes, i malauradament de motos doncs hi ha molt aparcament en vorera, a hores d'ara. I aquest sí que puc dir que aquest és un objectiu municipal en aquests moments d'anar retirant les motos de les voreres perquè les necessitem per caminar, i ara més que mai, i de reubicar-les en altres àmbits on no estiguin reduint aquesta facilitat del vianant, ja sigui amb aparcaments reglats en superfície o amb aparcaments privats en places que hi pugui haver disponibles. Hi ha moltes preguntes, jo te les vaig dient per ordre i arribem fins a la carrera. Aviam, algú comentava, el Jaume Duran, no era una pregunta, ell comentava que l'arquitectura hostil a vegades també la fa el propi Ajuntament, i no sé si entenc bé el que vols descriure, Jaume, si ho vols comentar.
perquè diu, la pròpia Ajuntament fica valles enmig d'alguns bancs al centre de Barcelona. Volia dir reposabraços, que tots hem vist bancs individuals o bancs que s'han partit pel mig, que parlàvem d'aquesta arquitectura hostil com si fos algú només privat, però, hòstia, que per Barcelona també n'hi ha d'arquitectura hostil, que jo m'imagino que això és responsabilitat de l'Ajuntament de Barcelona. Clar, no era cap pregunta, era una observació que... Un comentari, és que no preguntava res, és el comentari aquest de que no era només, vale? No sé si, Xavi, si vols comentar alguna cosa, o et faig la següent, perquè això hi ha tota una llista aquí. El Xavi Mallorquí, que preguntava pels mecanismes de seguiment de les superilles. Això és com un examen amb preguntes saltades, eh? Cada una és d'un tema diferent. Xavi, vols explicar-ho tu? Hola, perdona. No, més que res, juntament amb la següent, el Pla Superilles, el Pla Buits, les Portes de Barcelona, hi ha diversos projectes que es porten a terme i no sé si ens podries fer una mica de feedback de quins són els que us han donat bon resultat, els que veieu que no és la manera de continuar o quins mecanismes teniu per avaluar resultats dels projectes que es fan, que es porten des de l'Ajuntament. Molt bé, Xavi, puc parlar de Superilles? Superilles disposa d'una bateria d'indicadors dels quals es va fent seguiment a mesura que evolucionen el temps. No? Indicadors de diferent ordre, indicadors físics, o sigui, quan espai verd hem incrementat, quan arbrat s'ha incrementat, quan mobiliari urbà s'ha incorporat, indicadors funcionals, quants cotxes passen o han deixat de passar per aquest carrer, per l'anterior, indicadors ambientals, com ha evolucionat la qualitat de l'aire, com ha evolucionat la contaminació acústica, i treballem també amb indicadors de caràcter econòmic-social, és a dir, quina incidència està tenint la transformació sobre els preus de lloguer dels locals comercials o sobre l'activitat comercial, o quina incidència està tenint sobre el mercat de l'habitatge, que és un tema absolutament fonamental. Llavors, en el cas de la Superilla Sant Antoni, que és la que ha tingut un procés d'execució final amb una transformació estructural de l'espai, doncs els indicadors des del punt de vista ambiental, funcional, doncs, són altament positius. Surt aproximadament que s'ha evaporat un 20% dels desplaçaments de cotxe, és a dir, que es demostra que la superilla no desplaça la totalitat de circulació del cotxe al perímetre, sinó que fa desaparèixer una cinquena part d'aquesta circulació, no? I, per tant, diguéssim, s'entén positiva des d'aquest punt de vista, la contaminació. Un altre indicador, l'accidentalitat, no ens oblidem, que Barcelona continua sent un factor important de risc, de víctimes, al cap d'una nova ciutat. En els àmbits pacificats de Superilles no hi ha hagut cap accident greu des del punt de vista del trànsit i, per tant, bon, indicadors que ens indiquen que és una transformació que té un retorn molt positiu. Molt bé. La següent pregunta... Perdona. És... Ah, digues. Sí, Xavi, digues. Hi ha alguna... M'encanta veure que hi ha tantes respostes positives. Alguna negativa o alguna cosa que digueu, ostres, hem après que no hem de fer això? Sí, sí, sí que n'hi ha. Són qüestions més de detall. És a dir, clar, la complexitat de l'espai públic, eh? Com funciona la recollida de residus, per exemple, no? On posem els contenidors. Bé, doncs aquí hi ha propostes i hi ha possibilitats de millora, conflictivitat de com circulen els vehicles per l'espai que s'ha delimitat a la pròpia superilla. No sé si algú sou de Sant Antoni, doncs com fan el bucle. O sigui, hi ha qüestions de perfeccionament de com funciona, no? I com es generen aquests hàbits en l'àmbit de superilles. No sé si, ara, si em permeteu, faig un petit salt. Hi havia algú que també comentava sobre superilles, si voleu, per tancar el tema, que era el Mario, no sé com es pronuncia, Corassier, Mario, que diu, soc usuari de la superilla donat que he vist davant del mercat de Sant Antoni, la intervenció està molt positiva, però la reforma urbanística té quelcom de precari, donat que bona part del treball amb la pintura ja està en molt males condicions. Mario, ho acabes d'explicar tu, que et veig que estàs desmutejat, perquè estàs mutejat. Estàs mutejat, Mario. Dona, m'havia donat el vídeo en comptes del... Sí, bàsicament, quan es va fer la reforma de la superilla, des del primer moment vaig tenir una certa sensació d'un urbanisme que no volia ser massa agressiu, sinó d'intervenció petita, feta una mica casolana, per si dir-ho, no? No amb aquesta contundència de vegada del gran urbanisme. I el que passa és que dona una sensació que la seva resistència i la seva durabilitat és molt precària. I tanmateix em sembla que passa
amb aquest urbanisme que no volies parlar, urbanisme tàctic, amb intervencions com el Consell de Cent, etcètera, etcètera, que sé que aquestes sí que estan pensades de manera precària perquè ni tan sols les voreres estan modificades, però no és una manera com de pagar dues vegades per una mateixa reforma urbanística? Sí, em sembla molt interessant la reflexió, Mario. En l'àmbit de la Superilla Sant Antoni hi ha dos tipus d'intervenció. Hi ha el que diem intervenció estructurant, per tant, que té la urbanització definitiva, i estic parlant de la Cruïlla de Borrell amb Tamarit, no? La part nord del mercat, en el que hi ha paviment. Aquesta és estructurant, i sí. Si ho coneixes bé, doncs és diferent a la Cruïlla en Parlament, no? De Borrell en Parlament, en què és una intervenció tàctica. D'acord? Jo us ho dic perquè us feu una idea de quins costos, de quina és la diferència de costos que estem parlant. Una urbanització estructurant a Barcelona, amb pedra, granit, amb definitiva, estem parlant d'un cost de 400 euros al metro quadrat. Sí? La intervenció tàctica, això estructurant, Tamarit amb Borrell. La intervenció tàctica de Borrell amb Parlament, estem parlant de 80 euros metro quadrat. Pintura, jardineres, immobiliari urbà. Sí? Ho situes, oi? Les intervencions que hem fet a Consell de Cent, Rocafort i Girona, estem parlant de 20 a 25 euros al metro quadrat. Ho dic perquè a vegades també, diguéssim, conèixer aquests paràmetres o aquests factors també ens ajuda a fer la reflexió que tu fas, que també la fem. O sigui, aquí hi ha una qüestió de temps i de perspectiva, novament. És a dir, depèn de que haguem de trigar a fer la intervenció definitiva, hòstia, doncs no paga la pena gastar-nos 80 euros ara si d'aquí un temps ho farem, no? I, per tant, aquesta és la gestió estratègica de les actuacions. D'aquí que les actuacions d'emergència que s'han fet tinguin aquest caràcter, no? Diguéssim, low cost o simple, si voleu dir-li, perquè la previsió és que les acabem d'estructurar el més aviat possible. D'acord. Gràcies. Xavi, com que no tenim massa estona més i tampoc voldria passar molt, vaig intentar agrupar preguntes. Hi ha tres preguntes que són com d'aspecte més de model o filosòfic. Te les llegeixo les tres i si voleu aclarir alguna cosa en concret la gent que l'heu feta. Ara el Pablo José Martín preguntava, quan se habla d'equilibri en la ciutat, ¿no es este deseo contradictorio por la naturaleza diferenciadora y segregadora del capitalismo? En resumen, ¿hay alternativas de resistencia urbana a nivel de calle si no hay cambios estructurales en el modelo económico? Aquesta és molt filosòfica. Hi havia un altre similar del Fernando Biondi que preguntava si hi ha algun model urbà d'una altra ciutat que sigui un referent per a vosaltres com a ajuntament. I també es podria agrupar amb aquestes de tipus filosòfica la del Robert Gibert, que diu no s'haurien de fer polítiques a nivell de país per despoblar la ciutat, per repoblar comarques. Entenc que la majoria dels problemes plantejats a Barcelona són deguts a la superpoblació. Són tres preguntes lligades amb model que, si us sembla, les agrupem una mica. No sé si voleu aclarir alguna més de la pregunta que heu fet les tres persones que l'heu feta. Demanar-te que contestis això en tres minuts, a més, Xavi, és com fer miracles, eh? No, estava esperant si volien puntualitzar o ampliar. Ei, ja de tres en tres, eh? No de dos en dos, de tres en tres. Però... Per tant, sí, contesto, eh? No, vale. O sigui, el primer, evidentment que al darrere de l'equilibri de la ciutat hi ha el model de desenvolupament econòmic i de mercat que actualment ens influeix. Ara, jo crec que l'administració, independentment dels canvis que es puguin produir en un sistema general, té recorregut i té mecanismes per afavorir una tendència o no afavorir-la d'una altra. I la concentració d'inversió i d'intencions en la ciutat poden afavorir l'equilibri o el poden incrementar directament. Segurament no serà condició suficient i es necessiten canvis a una altra escala i des d'altres administracions. I és evident que des de la competència municipal doncs no pots incidir de la manera que voldries en el mercat laboral o amb les condicions laborals de molts sectors que depenen de lleis d'altres nivells. No? I que, per tant, l'equilibri en termes socials a la ciutat no depèn únicament de les competències del que pugui fer un ajuntament, tot i que això jo crec que no ha de ser excusa per fer tot el possible. És a dir, les fronteres, mira, això ho deia Saskia Sassen, les fronteres avui dia les tenim dins de la ciutat, malauradament, i aquestes són les que hem de treballar, no? per fer-les desaparèixer. Algú preguntava referents.
Jo crec que hi ha bones pràctiques, més que una ciutat com a referent, no?, en si mateixa, sobre la que, diguéssim, traslladar, literalment, com funciona. No sé, i aquí jo crec que hi pot haver diferents exemples, inclús històrics, de ciutats, i potser no tan llunyanes. Per exemple, la gestió que ha fet sobre el seu territori natural, colindant, que ha fet Vitòria, per exemple, a Espanya, doncs em sembla que és un exemple interessant des del punt de vista metropolità, amb un gran repte que tenim a les ciutats, que és com intercanviem de manera equilibrada amb el territori recursos de caràcter, no?, productiu, alimentari, recursos ambientals, i ostres, aquests caps de setmana hem vist que ha passat, no?, a Parcs Naturals del Montseny o Sant Llorenç del Munt, i aquest és un tema important, no?, com ens equilibrem amb el territori, o ciutats com París, que en aquests moments estan fent una aposta per una ciutat de proximitat i de mobilitat més saludable i més respectuosa amb el medi ambient, que també em pot semblar com bons exemples. I l'última part sobre el repoblament i l'equilibri territorial a Catalunya, doncs també ho comparteixo. És a dir, jo crec que hem de... I ara jo ja m'escapo, diguéssim, del que em pertocaria a mi des de Barcelona. Jo crec que hem de reclamar planificació territorial a Catalunya. Jo us ho dic així de clar. Si en aquests moments tenim un govern que no ha fet, que ha dimitit de la planificació territorial, i que la visió sobre la planificació territorial a Catalunya ha sigut una visió de desenvolupament econòmic, en molts termes, sobre la costa, sobre actuacions com... Ops! Se'ns ha tallat ara, al sí. final. Sí, em no, sentiu? Ara, sí, Xavi, ara... No, reclamava, efectivament, sí, planificació d'equilibri territorial a Catalunya, que jo crec que no la n'hi ha en aquests moments amb diguéssim, el convenciment que hi hauria d'haver. I comparteixo, o sigui, jo crec que la dinàmica hauria de ser que la gent de Barcelona pugui continuar vivint a Barcelona i, per tant, també frenar una tendència que obliga molta gent a marxar de la ciutat en contra de la seva voluntat, perquè no pot accedir a l'habitatge. I, per altra banda, també no obligar que la gent hagi d'entrar a treballar a Barcelona perquè no troba lloc de treball a cap altre territori. I, per tant, jo crec que potser simplificar dos exemples, però que expliquen molt bé que hem de tendir a treballar l'autocontenció dels sistemes urbans a tot Catalunya i, una vegada més, fomentar les relacions de proximitat amb diferents escales, no? I que aconseguim, doncs, desenvolupar territoris equilibrats sense negar la relació entre territoris, i, per sort, la tecnologia i les noves infraestructures modernes, no?, com el tren, doncs ens permetran sempre aproximar-nos entre diferents territoris, però efectivament jo crec que també hi ha una Catalunya buida que caldria omplir. Perdoneu, nois. Toni, ara és un tema organitzatiu. Deixeu-me fer un parèntesi organitzatiu. En teoria ara estem amb estona de la mitja part aquesta que teníem, però l'estem invadint i hi ha més preguntes. Què us sembla, jo? O sigui, evidentment, bueno, tota l'estona no té el meu permís per anar a fer una aigua. Em vas dir, Xavi, que tenies l'agenda una mica plena i, per tant, no, ara tens més coses. Per tant... Sí, jo a dos quarts sí que hauria de marxar, sí o sí? Sí, sí, sí. Com vulgueu, si voleu allargar-ho fins a dos quarts i empalmem amb la... Descans. Jo hi ha una cosa que volia afegir, que és... Tinc aquí una cita de la Marina Garcés, d'Humanitats en Acció, un llibre molt que us recomano molt. Ho dic perquè ha sortit i diu la Marina Garcés, diu, contra el solucionisme i el salvacionisme tecnoutòpic del capitalisme actual, és necessària una transició emancipatòria on la ciència, la tecnologia i les humanitats retrobin els seus problemes comuns i ens els tornin com allò que ens fa humans, no? És una mica aquesta idea de Xavi, de l'equilibri, no? I realment de que el sistema productiu actual, com deia també algú en el xat, no?, que diu, ostres, la mobilitat, o sigui, l'augment de població a Barcelona vol dir un decreixement de població de comarques, i el que has apuntat ara de la mobilitat de la gent que es veu forçada a anar a treballar a Barcelona i també perquè ha hagut de marxar perquè l'habitatge no era assequible, no? Bé, no sé, l'agenda 2030 que s'acaba de comentar des de l'Ajuntament, doncs, parla d'aquesta fita destacada d'habitatge assequible com a la dotzena fita, no?, desitjada per arribar, no? Jo no sé, si no hi ha alguna cosa molt puntual, ho deixaria aquí. No sé què... Hi ha alguna pregunta ràpida i tanquem? Digue'm, la pregunta era meva, me la deixeu fer.
era... Jo vaig a la inversa, jo que vinc de fora, jo soc barcelonina expulsada de la ciutat fa 25 anys, d'acord? I quan feu aquestes explicacions a mi em són xocants perquè jo tinc la impressió que a mi no em deixeu entrar a Barcelona o em voleu posar dificultats per entrar a Barcelona perquè baixant del poble d'on jo baixo el transport públic és una broma i no un transport públic. I a la vegada, clar, quan arriba el divendres a la tarda, veniu tots cap aquí, saps? Aquesta impressió de dir, ostres, no és just, des de... Si em veiessin els del meu poble ara defensant això, però la impressió no és, no sé, però no és de recibo, o sigui, deu ser que jo ho veig de l'altra banda. Bueno, no sé si... No puc dir que estigui en desacord, Sílvia, amb el que expliques. És a dir, aquí també és cert que hi ha, diguéssim, que hi ha una barreja de conductes culturals, individuals de la població de Barcelona, no invitacions des de l'àmbit, diguéssim, de l'administració, que ens han de fer pensar. O sigui, que ens han de fer pensar. És a dir, si una ciutat en què la seva població necessita sistemàticament cada cap de setmana sortir de la ciutat, què està passant? Abans ho dèiem, la ciutat està contaminada, la ciutat li manquen zones verdes. Jo estic convençut que si aquesta ciutat tingués unes prestacions des del punt de vista ambientals millors, reduiríem aquesta necessitat extrema d'escapar-se cada cap de setmana perquè la ciutat no et retorna allò que li estàs demanant. Jo és que crec que és com molt evident. I bueno, jo crec que, diguéssim, que això hem d'avançar i estem davant d'un procés. Això també crec que és important entendre-ho. No hi ha un projecte màgic que d'un dia per l'altre ho solucioni. La contaminació a la ciutat o la manca de zones verdes, estem davant d'un procés que els urbanistes sempre entenem, diguéssim, no, en perspectiva i a llarg termini, que a la població li costa entendre, no? Perquè també és normal, esperem que tenir solucions efectives i ràpides, però és un procés, no? de reconversió d'aquesta ciutat de Barcelona, que abans ho deia, jo me la imagino el 2030, doncs mira, que la gent al cap de setmana tingui ganes de quedar-se a Barcelona i no tingui la necessitat d'anar al Montseny, diguem. Molt bé. Jo us vull agrair a tots els que heu fet comentaris, alguns que no es poden llegir, queden recollits en el... En la gravació tenim recollit tot el text i els noms que consten de les persones que heu fet intervencions. En tant que disposem dels vostres correus electrònics, que això ha sonat una miqueta, sé qui ets i on vius, però no és la idea. És el que tenen les dades, no? La gestió de les dades. Llavors, que si arribés el cas que algú necessita alguna resposta, que no veiem que no s'ha respost, us la faríem arribar. Els ponents seran tan amables que, arribat el cas, podem fer una revisió i fer-vos-ho arribar. Jo només, Xavi, agrair-te moltíssim la teva generositat en cedir-nos el teu temps, que sabem que és valuós i que la virtualitat, tot el que ha vingut a fer és, sobretot, omplir-nos les agendes i fer que els minuts que teníem abans de desplaçament es converteixin en temps aprofitable, no? I això ho estem veient. I la gent diu, me'n vaig a una reunió, canvia de pantalla. I no t'adonem ni temps de fer-te un cafè que te'l mereixes. Per tant, et volem alliberar, si us plau, moltíssimes gràcies i contem amb tenir-te a propers debats, perquè aquest és el primer, o és el segon, però no serà l'últim, ni molt menys. I ja està. Llavors, ara tenim uns... Moltíssimes gràcies, Xavi. Sigues lliure de marxar quan creguis convenient. Perfecte. Llavors, gràcies a vosaltres. Ha estat un plaer. Fins aviat. Moltes ganes de retrobar-nos. Igualment, Toni. Moltíssimes gràcies. La Pastora és professora de la UOC i és vicedegana de la UOC. Parlava amb tu, Pastora, doncs et conec fa molts anys i em fa molta il·lusió. M'hauria agradat molt una retrobada en directe, vull dir, no en virtual. I res, el segon diàleg que comencem amb tu és sobre, fixeu-vos quin tema, que complicat, perquè realment és complex el que parlarem, que és recerca responsable, participació ciutadana i reptes globals de la tecnoètica. Una mica, com feia la introducció, si recordeu, està molt bé parlar de la ciutat, dels temes específics del dia a dia, de Barcelona, la mobilitat, que és un tema extrapolable a qualsevol ciutat. Ens hem sentat a Barcelona per aquesta gran idea que tenim tots d'intentar que Barcelona tiri del carro de l'humanisme tecnològic a nivell internacional. I des de l'Institut d'Estudis Catalans, des de la SCT, doncs, la jornada de l'any passat
sobre Ortega i Gasset, ja va sortir el tema, hi ha hagut un any i mig bastant intens de debat sobre això, però és impensable pensar una Barcelona liderant a nivell internacional un urbanisme tecnològic i sense, doncs això, aquesta connexió de la ciutat inevitable amb el món. Llavors, bé, jo, tu, Pastora, no sé, podríem dir moltes coses, però, entre altres coses, ets vicerectora de cooperació a la UOC i també portes el tema de recerca responsable, coneixement obert, etc. Comencem amb un tema que jo crec que és calent actualment, que és la recerca responsable i la ciència oberta. Com les definiries i com creus que això arriba, si arriba als ciutadans? O sigui, és una cosa que queda pels investigadors o com faríem arribar a aquesta recerca responsable, si ho pots definir també, què és recerca responsable i ciència oberta a la ciutadania? Bé, Toni, moltes gràcies, primer de tot, per haver-me convidat. És un plaer ser aquí i gràcies a l'IEC i a la Societat Catalana de Tecnologia. Comencem per les definicions, si vols. Espero estar a l'alçada, perquè la conversa amb el Xavi ha estat molt interessant. Ara potser que ens posem una mica més teòrics, espero que no. En realitat, mira, se'n parla molt ara de recerca responsable. En realitat parlem sempre de recerca i innovació responsable, no? O la RRI de les sigles en anglès, perquè, de fet, és un concepte concebut des de la pròpia Comissió Europea, impulsat per ella, en tota aquesta evolució que ha fet de com entomar o d'allò que en parlàvem abans de ciència i societat i que ha anat evolucionant, no? Llavors, a l'anterior programa Marc es van inventar aquest concepte de recerca i innovació responsable, que semblava una mena de calaix de sastre, perquè tenia com 5 dimensions que semblaven, o a mi en uns inicis em semblaven tot això perquè està aquí, parlava d'accés obert, d'ètica, de gènere, de participació pública i de governança, però que en realitat les 5 dimensions estan molt entrelaçades. Quan parlem de ciència oberta, en realitat estem parlant també molt de recerca responsable, o sigui, són conceptes que van molt de la mà i que també la ciència oberta ha estat impulsada bastant des de la comissió. Jo potser us suggeriria un informe de l'antic director general en Moedas, publicat el 2015, que era Open Science, Open Innovation, Open to the World, on intentava assentar una mica les bases. Però sí que es podria considerar que potser la ciència oberta és més un moviment, ara, a hores d'ara, i no tant un concepte tan burocràtic com és el de la recerca responsable. Però és veritat que depèn de amb qui parlis, són conceptes semblants, no? Potser recordar que tot això comença a principis d'aquest segle amb un moviment bastant des de la base de l'acadèmia per l'accés obert dels resultats de la recerca, l'Open Access, que potser sí que us sona més, que és on més s'ha treballat i on més avanços hem tingut. I no tinc una definició de ciència oberta perquè és que n'hi ha moltes, no? I és un concepte en evolució i ara mateix amb la Covid, a més, en plena ebullició. Però sí que per mi aquí hi ha un element bàsic, no? No es tracta d'obrir per obrir, sinó es tracta d'obrir per fer-ho millor. I quan parlem de fer-ho millor, parlem de fer una recerca més robusta, més íntegra, no? També han sortit molts papers qüestionant la integritat de la recerca darrerament. I, per tant, es parla no només d'una recerca més responsable, amb qui la fa, per a qui la fem, no? I el seu context, sinó també més porosa, més transparent, més pública, no? I a mi aquí m'agrada més parlar de coneixement obert, que també és un concepte que cada cop se'n parla més, per intentar també aquí integrar altres sabers, no només els científics, i amb aquesta idea de que el coneixement ja no és exclusivament patrimoni de l'acadèmia, sinó que està a tot arreu, també la part de la generació. Llavors, com a conclusió ràpida, tot el que hi ha darrere d'això és un canvi cultural en els sistemes de generació, producció, transferència i compartició de coneixement, que és com la part així. Us recomano, crec que la setmana passada, es va publicar un article de l'Antonio Lafuente, que és professor del CSIC, molt interessant, on parla dels orígens de la recerca oberta, de la ciència oberta, i parla dels reptes actuals
i jo crec que val la pena, bueno, si us interessa el tema, buscar-lo i... IVA. Bueno, de moment jo crec que encara continua sent una dinàmica bastant nostra, bastant acadèmica. Jo crec que cada cop se'n parla més, perquè també són d'aquests conceptes de moda, no?, que es fan servir bastant. Però és cert que de moment està bastant aquí dins de l'àmbit acadèmic i bueno, estem fent una sèrie de moviments i n'hi ha molta de recerca oberta. O sigui, hi ha molts grups a les nostres universitats que estan treballant en recerca oberta. Potser aquí les que anem més tard, com sempre diria jo, són les institucions, no? Són les universitats o els centres de recerca que ho hem d'integrar dins de les nostres polítiques. Per això a la UOC, per exemple, vam dissenyar tot un pla transversal de coneixement obert que vam aprovar fa 2 anys per intentar transversalitzar-la bé. Una qüestió, el tema de la... O sigui, jo no sé què n'opines, però jo crec que realment fer una ciència i una tecnologia oberta, a banda dels moviments tecnològics d'open access i de, no sé, sistemes com Linux o, jo què sé, Arduino, que té un software i un hardware obert, potser des de les tecnologies sí que hi ha hagut uns moviments bastant importants amb obrir les tecnologies i, en canvi, de vegades la ciència com a tal... Encara, no sé, jo trobo que hi ha, no sé com ho veus tu, no? Però més competitivitat entre grups de recerca, egos, etc., o per recursos, per la pasta que arriba als fons europeus, que ganes de cooperar realment entre la recerca. Llavors, es fa una mica complicat, a vegades, parlar de cooperació quan des de la pròpia acadèmia i les universitats no es fa, no? Com veus, o sigui, Barcelona, Catalunya, les universitats tenen aquest tipus de recerca que jo diria... que quasi obligatòriament hauria de ser responsable perquè està finançada amb fons públics i oberta. I després un altre tema que la Núria Salán segurament estarà d'acord, perquè un debatut ella i jo moltes vegades, el fet de que de vegades la divulgació científica i intentar que aquest coneixement de l'acadèmia arribi a la ciutadania, doncs no està contemplat en les valoracions dels investigadors. Tu el que comptes és que facis publicacions de quartil 1 o de quartil 2 de la revista del teu sector, però, en canvi, si fas un article de divulgació, això, bueno, poco más que estàs perdent el tiempo, no? Vull dir que la gent realment, fins i tot hi ha caps de recerca que diuen, escolta, això ara no perdis el temps fent divulgació científica, quan, en canvi, els ciutadans, realment, que el coneixement sigui obert implica que hi ha d'haver-hi aquest esforç per part de l'investigador i que ha de ser, d'alguna manera, remunerat o valorat, no? Com veus? Bueno, aquestes dues, començo... Com abans, com amb el Xavi, pobre, de dos en dos, no? Catalunya es fa recerca responsable, està quantificada? I segon, com veus aquest tema de la valoració dels investigadors de la divulgació? Mira, començo... Sí, són més de dos, perquè hi ha moltes aquí a dins. Sí, jo de vegades... No passa res, intentaré donar algunes pistes i després continuem. No està quantificada com a tal perquè, com us deia, o sigui, és un canvi cultural, no és un xec més que hem de tenir. Estem fent una recerca que és també responsable. No, és tot un canvi de concepció de com volem fer aquesta recerca que estem fent. Per tant, és molt difícil quantificar-la. Això no vol dir que no sigui possible, però, com us deia abans, les institucions anem tard, no? I ara estem fent molts moviments per intentar-la transversalitzar. Però encara no som allà. Pastora, no està quantificat, per tant. Inciso, hi ha una cosa que sí que està quantificada, que és la part de l'open access, perquè sí que portem més temps i, per exemple, existeix un observatori, que és l'Observatori d'Accés Obert, que de fet està penjat a l'UPC, però on participem 11 de les 12 universitats catalanes i ara s'està estudiant si replicar-ho a nivell espanyol, on podeu trobar les publicacions des de 2011, per any de publicació, com estan d'obertes o tancades, no? I es veu l'evolució cap a una més obertura, ara estarem al voltant d'un 64% en valor agregat. Hi ha universitats que fan una política més oberta que una altra. Per tant, això és l'única cosa que tenim quantificada i la tenim des de fa molt poc, que és una altra on insistim molt els que estem treballant en això, que necessitem mesurar per després
per després poder continuar. Bé, llavors, això és el que de moment sabem. Ara bé, també sabem, no, que hi ha molts grups que ja treballen amb un tipus de recerca molt més oberta, on incorpora això, altres stakeholders, no només els ciutadans, en el tipus de recerca. No? Però el que comentaves de l'avaluació de la carrera és un dels aspectes claus en fer aquest canvi. No? Jo crec que ens trobem en un moment de canvi de paradigma i no vull ser tremendista, però és que jo ho veig així. Jo crec que en algun moment hi haurà un canvi que ens farà fer aquest clic, però està clar que per fer aquest canvi necessàriament hem de canviar la nostra manera d'avaluació de la carrera acadèmica. Amb aquesta carrera acadèmica, que l'única cosa que prima, o sobretot el que prima, és volum de publicacions i publicacions en revistes de factor d'impacte, pues és molt difícil perquè, com tu dius, no prima la divulgació científica, però tampoc prima, per exemple, quantes tesis has supervisat, no? O quants treballs finals i demés. O sigui que hi ha tota una sèrie d'espais de la carrera acadèmica i sobretot de la carrera acadèmica del professorat, no? Que també inclou la part de docència, que està totalment fora. Llavors, aquesta és la feina que estem fent, tant a nivell espanyol, no? S'ha creat un grup des de la FECID per treballar en el que és l'estratègia espanyola de ciència abierta, on estem alguns dels experts, i també a nivell europeu, ara tractem sempre de manera complementària tota la part de la Open Science, sense oblidar la part de carrera acadèmica, perquè és clar, perquè deixa'm que et digui una cosa, o sigui, jo, i no és per provocar, és que ho penso, no sé com han caigut en aquest sistema pervers que tenim de comunicació acadèmica. O sigui, jo crec que el sistema actual de comunicació acadèmica no té cap sentit i que l'hauríem de canviar de dalt a baix. O sigui, a més, un sistema que encara es basa en publicacions revistes que podria ser del segle XVIII, amb les tecnologies que tenim. Però clar, o sigui, publiquem els nostres resultats de la recerca, no?, en unes revistes científiques o acadèmiques que ens fan pagar per aquesta publicació, que a més en molts casos es queden amb els drets d'autor, que a més ens fan pagar per llegir aquestes publicacions. Espera, que acabo. Sí, sí. Acaba. No, o sigui, paguem per publicar i a més els hi cedim drets d'autors, que és tremendo. Moltes vegades sense saber-ho. Jo, quan treballem amb els investigadors, amb els predocs, fem insistència en que siguin conscients de què és el que està passant. Després, paguem per llegir. Si hi ha algú aquí de Biblios, ho sabrà perfectament els volums que estem pagant, però l'any passat vam fer una enquesta precisament a la EUA, a la European University Association, que no sabíem quan estàvem pagant, perquè, clar, són també contractes molt opacs, a nivell europeu en aquests contractes amb les grans editorials, i el que vam fer via enquesta és que almenys ens estem gastant 1.000 milions d'euros anuals en les subscripcions a les 5 grans editorials. El Sevier, Springer Nature... Mil milions d'euros? Els europeus. A Europa. Anuals. Quantes recerques podria finançar amb 1.000 milions d'euros anuals? I això és tirant per sota. Però és que, a més, o sigui, la quadratura aquesta, el cercle que dic jo de la perversió on ens hem vist aquí abocats, és que, a més, són aquestes empreses les que tenen els índexs bibliomètrics pels quals ens avaluen. Són les que tenen les bases de dades i les que tenen aquests indicadors que, quan també hem fet una enquesta aquí a la EUA per saber com avaluàvem, no, la carrera investigadora, el 80%, 82 de les universitats europees diuen que, com a primer, fan servir indicadors bibliomètrics. I d'aquestos, el primer, el Journal Impact Factor, més d'un 75%. Amb la qual cosa, pues, ja, negocio redondo, ho tenen tot. Sí, sí. Però llavors, la pregunta del milió és, no podríem fer des de Barcelona, les universitats catalanes, com a mínim, alguna cosa per, o sigui, quadrar-se i dir, escolta, no paguem per publicar revistes que estem subscrits. O sigui, fer algun acord amb aquestes revistes per baixar i que aquests diners
repercutissin en beques per a estudiants, en millorar les universitats. És que estem parlant d'un dineral, del qual suposo que les universitats catalanes tenen un còmput. Vull dir, tu saps, bueno, no cal que m'ho diguis, eh? Però la UOC quan paga per això? Serà un volum important. La UPC, la UB, totes, no? I en aquest sentit, no sé, jo llavors trobo que iniciatives com ESFIHUB o LIPGEN, doncs, no sé, igual no són, no sé, és Robin Hood, no? Vull dir, permeten que els estudiants que tinc per aquí de màster igual facin un treball final de màster consultant revistes, perquè no pagaran 30 euros per un article que igual després igual ni el fan servir. Vull dir que, com veus això? Què n'opines d'ESFIHUB? A veure, aquí depèn de molts factors, no? Però està clar que és molt difícil a nivell català perquè no són tant, o sigui, són molts diners els que ens gastem, però no són tants. La capacitat de negociació a escala amb aquestes grans editorials s'ha de treballar totes alhora i és una mica el que estem treballant a nivell global, no? Les universitats de Califòrnia es van plantar, les alemanes es van plantar. Ara hem aconseguit, per primer cop, que a nivell espanyol es negocia a nivell de rectors de CRUE, també per tenir una capacitat de negociació més bèstia. Però també hi ha una por des de la part de les institucions i jo com a vicerectora també reconeix que hem de pensar, no?, de què passaria, no?, què diríeu vosaltres, els profes i els investigadors, els recercaires, si decidim no cobrar, no pagar les subscripcions i un dia us en quedeu sense poder accedir a la biblioteca electrònica, no? Però llavors estem... És que jo el que crec és que, evidentment, per això et preguntava directament per ESFIHUB com a paradigma de val, és pirateria, no? Però yeah. Estan denunciats. Però és la manera que tenim real. Aviam, jo confesso, públicament, està tot gravat aquí. Jo he fet servir ESFIHUB per la meva recerca, per la meva tesi fa 6 anys. I el que vull dir és que, i crec que la major part d'investigadors, igual no ho reconeixen, però ho fan servir, perquè diuen, ostres, justament la revista que estic mirant, la meva universitat no està aquí. Doncs mira, googlejo, ho trobo. I llavors, clar, jo entenc que evidentment no és la solució, ESFIHUB, però d'alguna manera el que em sorprèn és si vosaltres teniu el poder, o amb l'ACU, o l'ANECA, o no sé qui, de decidir com s'avalua els investigadors, també podríem dir, escolta, doncs aquí us ho valorem amb la revista catalana de física. I si fem papers de conya, és que ens traduiran. O sigui, el tema és que si tu fas una recerca que és realment bona i que estàs descobrint allà quelcom important, doncs ja es buscaran la vida. Per posar-te un altre exemple, fa 100 anys es traduïen articles de l'alemany en física, i tu ho saps, perquè era la recerca puntera i Einstein publicava en alemany i publicava amb el seu moment. I no sé, tant costa fer un sistema propi? Mira, costa perquè, per això deia jo, lo del canvi de paradigma, no? Que en física ho hem vist i sembla que després és molt evident i perquè no ho havíem fet abans. Jo crec que estem allà a punt de fer aquest canvi, aquest apunt, potser triga 10 anys, però arribarà. Jo crec que no queda un altre. No és veritat que tinguem aquesta capacitat de canviar, per exemple, ara perquè els rectors decideixin que primer has de convèncer, decideixin canviar la manera d'avaluar. Hi ha molta por també en bueno, quin serà, quin ha de ser el nou sistema. Per tant, estem amb totes aquestes discussions i, a més, amb una que es fa molt palesa en totes aquestes reunions de no podem cremar una generació. O sigui, no podem ara dir-los a la gent que està fent la tesi, tu tira i ja veurem, no? I després, si no canvia res, què passarà? Per tant, no és tan fàcil, sinó jo suposo que ho haguéssim fet. Estem fent un canvi cultural, que això requereix de que molta gent s'alinei per fer aquest canvi. Però estem en el camí de... O sigui, en el 2008 va haver una iniciativa que es diu Pla ES, no sé si us sona, i aquí és una coalició impulsada per la Comissió Europea amb les grans agències finançadores europees dels diferents països, on estan impulsant almenys la part de coneixement obert, i el que estan dient és obrir la recerca a partir del 2020 que financen elles des del moment de la seva publicació i que els drets d'autor romanguin els autors. Per tant, hi ha tota una sèrie de moviments que s'estan fent. El que deies de dir, per què no agafem de ESFIHUB, però ja, però al final algú està pagant aquestes editorials, ni que sigui per publicar. Són molt ràpides també canviant el seu sistema de si ara no et pago, no et cobro per publicar, et cobraré per llegir o al revés, no? Llavors, jo aquí
tornant a l'ètica, jo crec que cadascú també com a acadèmic ha de fer una reflexió interna i jo no diré que és millor, però pots triar moltes coses. Pots triar publicar directament en revistes d'accés obert, que algunes ja tenen un bon impact factor, si vols jugar a lo dels impact factors. Pots triar a pagar més a revistes tancades, Nature, Science i tal, si els pagues un plus, t'obren la teva publicació en el moment zero de la publicació, però els estàs lucrant més, allà tu. Pots triar penjar, no?, i tirar de bases de dades no reconegudes pel sistema, SciHub, o xarxes socials. Es va fer un estudi a Anglaterra fa un parell d'anys i el gran repositori era ResearchGate, on molta gent també penja directament els articles. O pots fer servir l'eina institucional que hem desenvolupat totes les universitats catalanes i les espanyoles, que són els nostres repositoris oberts, on pots tenir directament obert allà, no et gastar els diners del teu projecte, la gent de les biblios faran una part de la feina administrativa i li donaràs més difusió. I parlant de recerca, una mica tendencialment, com veus el que ens ha passat ara amb el tema del coronavirus i tot això d'accelerar la recerca? Que, bueno, hi ha exemples coneguts, no? En temes de salut, virus del Zika, també amb el corona, vull dir, hi ha temes que, clar, això de tenir resultats ràpids, no s'està veient que genera desconfiança a la ciutadania, per exemple, a l'hora de dir, ui, és que ara si treu una vacuna tan ràpid, jo no me la posaria, perquè saber, no? Vull dir, hi ha com una mena de, parlo de la gent, no? El ciutadà, que els trai als mèdics és una cosa molt dura, però això als ciutadans no els hi arriba. Els hi arriba que, ui, ara com que estan anant ràpid i les revistes diuen, no, ara Nature mateix, si és de coronavirus, publiques gratis, no? Sí. Perquè volem potenciar la recerca en corona, no? Com ho veus això, que accelerar la recerca no va en contra una mica del prestigi que té la recerca, aquesta solidesa? Com ho veus? Mira, jo és que crec que, bueno, l'estem accelerant perquè hem canviat la manera de compartir-la, no? Obrir-la des del moment de el que tu deies, només del coronavirus, la resta de disciplines, la resta d'àrees continuen estant tancades, eh? Aquí s'ha fet específicament pel coronavirus. Però l'estem accelerant o no l'estem frenant? Vull dir, tots sabem que des del moment que es consolida, no, un resultat de recerca en el si d'un grup fins que arribes a publicar, com a molt poc passen uns mesos. En altres casos passen anys, no? Què estem fent ara? Estem accelerant o realment el que estem fent és publicar? O m'imagino que hi ha molts físics, no, connectats aquí. Jo, en la meva etapa de física, teníem la pràctica de l'article, el paper, l'enviàvem per una banda a l'Archive, que és aquest repositori obert de Los Alamos, que no hi ha peer review, però té l'obra de seguida, i alhora una revista tradicional. O sigui, que jo crec que mecanismes com aquests els hem estat fent servir sempre. El que passa és que ara, en plena pandèmia, amb aquesta iniciativa de la OMS, que jo aplaudeixo, d'obrir els coneixements quan abans, sí que és cert que els hem pogut compartir abans i, per tant, avançar en moltes d'aquestes recerques. La desconfiança de la ciutadania ve per aquí o ve per com expliquem o hem simplificat com es construeix el coneixement? Perquè jo crec que aquí també, abans parlàvem de divulgació científica, també nosaltres com a científics tenim un deure, no, d'explicar que la ciència no és lineal, que la recerca no és lineal, que té processos d'anada i tornada i que la construcció del coneixement no és senzilla, no és simple, no és lineal i s'ha d'anar treballant. Llavors, jo crec que aquí és on hem fallat i hem de recuperar aquesta confiança també. Ja sé que no estic simplificant, jo també, però que hi ha una feina molt important també a fer aquí, els acadèmics i els comunicadors científics, també amb els mitjans de comunicació i altres actors rellevants, per explicar aquesta no simplificació de com es construeix la recerca del coneixement. Com un altre tema interessant lligat amb això, i ara, si vols, ja transito cap al tema de la participació ciutadana, no? Que és un altre dels fronts importants i que Barcelona també, si vol ser capital de tecnohumanisme, doncs hauria d'anar cap aquí, no? Com veus aquestes possibilitats o com els ciutadans podrien participar a la recerca per mitjà de la tecnologia? I si tens algun exemple local o de la UOC, que diguis, mira, hi ha un antic company nostre de la UB, el Josep Perelló, i hi ha gent que ha anat tirant en marxa molts projectes de ciència ciutadana, vull dir, de que la gent realment
aporti les seves dades d'una forma, evidentment, altruista i voluntària i reconeguda, en aquest sentit, per fer estudis de recerca, no? Abans parlàvem amb el Xavi Matilla de mobilitat o d'aspectes d'aquest tipus. Coneixes algun tipus de... És a dir, com animaríem amb la gent a que participi a la ciència ciutadana? No sé, d'una forma segura? Segura. Mira, jo... Hi ha molts exemples, eh? Hi ha molts exemples a Barcelona, hi ha molts exemples a Catalunya, també al món. El Josep Perelló és un dels emblemàtics perquè, a més, va ser ell que va impulsar l'Oficina de Ciència Ciutadana que té l'Ajuntament de Barcelona. O sigui, l'ICUC té una Oficina de Ciència Ciutadana des del 2012 i aquí es propicien molts dels projectes de ciència ciutadana, però hi ha molts altres centres de recerca i universitats que estan treballant, no?, amb aquesta manera d'implicar la ciutadania en el sentit més ampli. Jo crec que és fonamental fer-ho per dos motius, no? Perquè també, amb això que deia, que el coneixement ja no només està a l'acadèmia, també hi ha molts exemples de projectes de recerca on la pregunta ve motivada directament per no acadèmics o no científics, i d'aquestos n'hi ha molts, i per tant és molt important incorporar també en la definició de l'agenda de la recerca, no només en el procés, sinó en la definició del perquè. I jo crec que una altra, i d'aquí ve lo de la recerca responsable que comentàvem a l'inici de la comissió, precisament per guanyar en confiança de la ciutadania respecte als avanços científics i tecnològics, no? Potser aquí també, i les innovacions que vindran. Això va ser algo que la Comissió Europea va detectar des de l'inici, per això va voler implicar els ciutadans, perquè si formaven part d'aquest procés ho tindrien més clar. Jo recordo quan vaig arribar a Barcelona allà pel 2005, jo vaig venir a treballar al Parc Científic de Barcelona en el que recentment creat laboratori de nanobioenginyeria, i vam fer una reunió d'un projecte europeu que teníem sobre nanobiocoses. I el primer dia de la reunió, que venien molts dels partners europeus, ens vam aixecar amb una pintada que deia nanotecnofatxes, que té a veure el feixisme amb les nanotecnologies. Però és part d'aquest desconeixement, no?, d'aquesta por de què poden passar les tecnologies amb nosaltres. I jo crec que això només és l'única manera de gestionar-ho és amb més coneixement, amb més educació i més formació. Llavors, hi ha molts grups, jo crec que a Barcelona, a Catalunya, però a Barcelona en particular, hi ha un cert ecosistema aquí a casa nostra, amb moltes iniciatives, no totes mediades per tecnologia. Jo crec que la tecnologia ajuda a la participació ciutadana i comunitària. Aquí et puc posar un exemple d'un projecte que va sortir de la UOC, que és el Decidim.org. No sé si us sona aquesta plataforma de participació ciutadana, però és la que fa servir l'Ajuntament de Barcelona pels seus pressupostos participatius, i no només. És un projecte de recerca que va sortir de l'IN3 de la UOC i ara està implantada a moltes ciutats i organitzacions del món. Però hi ha d'altres molt interessants, i en un concepte que ha anat evolucionant. Primer el ciutadà com a objecte de la recerca, no? Podria ser el típic assaig clínic de biomèdic, o el ciutadà com a actor d'aquesta recerca, i aquí hi ha infinitat de projectes. Un que a mi m'agrada particularment és el FOLDIT, que va sortir a la Universitat de Washington allà pel 2008, que és un videojoc de plegament d'estructures de proteïnes. I va sortir fins i tot un paper al Nature, mira, un impacte factoral, on explicaven que gràcies a que molta gent, no necessàriament amb coneixements biològics, havia interactuat, no?, amb aquest videojoc, s'havien descobert moltes maneres de plegar aquestes proteïnes que els acadèmics ni tan sols havien pensat. Però n'hi ha d'astrofísica, n'hi ha molts, també de ciències socials, que jo crec que sí, també... Anava a comentar, i ho he posat en el cas paradigmàtic del MIT, el projecte Moral MIT, on la gent pot entrar, us convido a tothom a que ho proveu, i allà et plantegen dilemes, per exemple, en un vehicle autònom, de conducció autònoma, si s'avaria, què ha de fer? Xocar amb un mur ferint el que va el conductor, bueno, en aquest cas no, el que va dins del cotxe, o xocar contra i atropellar, diríem, aquí amb un gos o amb una persona gran, o... El Moral Myth ha estat un paradigma d'aquest canvi de... Bueno, un canvi de paradigma, que diries, un canvi respecte a com fer ciència ciutadana o agafar dades de gent que va iterant amb aquests jocs en línia, no?
Has dit una cosa per això, vull tornar al... perquè estem en una jornada sobre temes ètics, no? El tema de los... com era? Lo de nanofatxes, o com us van dir? Nanotecnofatxes. Nanotecnofatxes, tela, sí. No està mal, la construcció lingüística, tela. Però, sí. Aviam, jo crec que darrere d'això, de qui escriu això, evidentment, segurament hi ha un grup social o qui sigui, o gent amb un determinat doncs, nivell cultural, no? Però, per desconeixement o pel que sigui, però tu no creus que realment hi ha biaixos etnosocials a les universitats i en els organismes que prenen decisions de manera, referents a l'origen dels ciutadans, no? No sé, jo sempre els dic als alumnes del màster, que aquí hi ha uns quants, no? Que de vegades quan veig qui tinc a classe d'un màster de formació professorat de tecnologia, no és un subconjunt representatiu de la ciutadania estadísticament. O sigui, hi ha un biaix clarament ètnic i de nivell socioeconòmic, de qui es pot pagar un màster o qui no, qui pot acabar uns estudis o qui no. I, evidentment, la pregunta, no sé, tu diries que el sistema educatiu és racista i classista i també les universitats? Això vigila perquè et dona per molts titulars, aquesta pregunta. Després la vicerectora dice, saps? Bueno, no, és classista la universitat? O... masclista, molts istes, no? Masclista? Sí. Jo crec que jo sempre dic que el sistema universitari és el reflex de la nostra societat i, per tant, potser portat fins a un extrem, no? Perquè, com tu dius, som un subconjunt no proporcionalment representat, no? De les persones que representen. De fet, a les universitats nord-americanes es parla molt d'aquest concepte de col·lectiu infrarepresentat, que a la web fem servir, no? Molt. A veure, jo crec que hem de tenir clar d'on venim. Deixa'm que em posi històrica, però ho faré ràpid, no? A l'edat mitjana, les universitats formen les elites. En el moment de la revolució industrial es van incorporar professionals i, per tant, les universitats comencen a formar en el saber fer, no només en el saber, sinó en el saber fer, però no deixa de ser per tothom. I és veritat que l'eclosió de l'estat de benestar i sobretot a Europa, no? Fa que comencin a ampliar aquesta base i també a créixer totes aquestes universitats o tant a distància o les territorials, no? A Espanya, per exemple, que el que intentaven era apropar, obrir la base, no? I aquesta idea d'ampliar l'accés a l'educació superior. El que passa és que alguna cosa han fallat. Mira, ja per mi una dada demoledora de fa, crec que va ser l'any passat, la xarxa Vives és aquesta xarxa que aplega les universitats de parla dels territoris de parla català, per tant, Catalunya, Comunitat Valenciana, també la part d'Andorra, i la part... Sí. Són unes 20. I ells fan, cada dos anys, fan un informe que es diu Via Universitària, on busca una mica pues això, les condicions de vida de l'estudiant i d'ingrés. Bueno, pues la dada aquesta tremenda i molt preocupant és només el 10% de l'estudiantat de les nostres universitats de parla catalana, no? Dels territoris, només el 10% prové de famílies sense estudis superiors i on cap dels dos progenitors té una ocupació que consideren mitjana o alta. Només el 10%, no? Per tant, on ha quedat aquest ascensor social que potser fa uns anys, unes dècades, a Espanya consideraven... Per mi va ser. Vull dir, jo sóc el gran de quatre germans i mi pare camioner i ma mare, doncs, sus labores, que decían antes, que eren muchas, que perquè eren quatre i, sí. En fi, eren molts, no? Però vull dir que és que, clar, però llavors, o sigui, que s'està fent alguna cosa en aquest sentit? Perquè, clar, si no, és normal que una persona discriminada absolutament pel sistema a nivell cultural, a Barcelona, sí, o altres poblacions, doncs t'escrigui nanotecnofatxa o no sé, o coses pitjors, no? Sí, jo s'estan fent moltes accions, no? A nivell de país, a nivell de cadascuna de les universitats. Tenim programes específics també d'accés a col·lectius infrarepresentats, no només que entrin, sinó que el procés, no? Que la durada, que estiguin còmodes durant tota la seva estada a la universitat. Jo crec que aquí és clau, no? I a la UOC també ho estem treballant molt, incorporar totes aquestes, la competència global que defineix l'OCDE com lo global, lo local i lo intercultural, que també ho tingui tothom, no? Perquè no és qüestió només que jo t'inclogui a tu, que vens d'una comunitat o d'un col·lectiu infrarepresentat, sinó que tots entenem que formen part d'un mateix sistema i que entre nosaltres
ens, bueno, vivim, no?, de la millor manera possible. Però és cert que queda molta feina per fer i que hi ha diferents accions, o sigui, tot és una qüestió multifactorial, no? Que, per exemple, si toquem el tema dones, pues, també es veu clarament que aquí hi ha molts biaixos, que hi ha moltes accions a fer i que no una única acció es resoldrà tot. I, a més, que hem de començar molt abans. Vull dir, que la universitat ja arriba, per tant, hauríem d'anar a la primària. Tema dona, interessant. Una qüestió que s'ha plantejat és que amb el confinament, realment, les dones en estudis a distància ho tenien pitjor. Com des de la UOC, no sé, quins percentatges teniu de dones, homes, no sé si hi ha paritat o no, i en ensenyaments en línia, en aquest cas, i si tu creus que les tecnologies han disminuït els biaixos de gènere o no, i si teniu números, o, i heu notat, per exemple, que, no sé, més dones diu, mira, he de deixar un curs amb el confinament perquè és que ara tinc els peques a casa, els nens, i clar, potser el meu marit o el meu home sí que ho fa, però jo, com que sóc la dona, d'estar al càrrec dels peques i ja no puc continuar estudiant. Teniu alguna valoració dels biaixos de gènere i això? Perquè d'entrada la tecnologia, les tecnologies, això que estem fent ara, hauria d'ajudar a conciliar, no? Però ho està fent realment i com ha afectat la pandèmia? Mira, a veure, uf, més de dues preguntes, Toni. Intento fer alguna cosa, a veure. Sí que és cert que les tecnologies ajuden, no?, i han ajudat a incorporar la dona en el sistema d'accés a la universitat. De fet, va ser una de les qüestions de la missió de la UOC quan la crea el Parlament de Catalunya era crear aquesta universitat a distància, que en aquell moment es decideix que sigui online, per donar accés a un col·lectiu, a un perfil d'estudiantat que no és el típic estudiant de 18 a 24 anys. De fet, el nostre és un estudiant adult, la gran majoria, i hi havia una part important de dones que es van incorporar perquè en el seu moment no van poder i gràcies a aquesta educació a distància es van poder incorporar. Llavors, clar, què ens passa? Ens passa el que els passa a totes les universitats. De fet, a l'UPC també li passa, no? I tenim aquí una col·laboració conjunta. O sigui, tenim carreres, estudis molt masculinitzats, que són els de les STEM, els de les enginyeries, on hi ha una dona per cada 9 homes. I això ho tenim independentment de la metodologia. I també tenim molts estudis molt feminitzats, que normalment estan molt associats a les cures, i normalment molt relacionats amb feines i salaris molt més baixos i estan molt més feminitzats. Per tant, no té a veure amb la metodologia, és multifactorial. El que sí que és cert, no?, que hi ha un cert biaix amb el tema de tecnologies i la pandèmia, però jo crec que ha passat a nivell global. Nosaltres tenim estudis, també s'han fet, de com ha influït aquesta pandèmia, el confinament i el teletreball, a la productivitat o a les condicions de feina de les dones. I el que està clar, bueno, perquè som una societat que estem construïda com estem construïda, que la major part de les dones són les que s'han ocupat de les feines domèstiques i això també a l'acadèmia s'ha vist reflectit. O sigui, s'ha vist una baixada, no?, dels papers publicats per dones en aquests moments de pandèmia, justament els mateixos punts de baixada són els mateixos punts de pujada dels homes que han publicat articles. No? Llavors, aquí entren no només l'estudiantat, sinó com estem treballant tota la part de la formació, el professorat que tenim. Recordo, a Espanya, només un 21% de dones catedràtiques, no? Així, a manera global. Llavors, jo crec que hi ha un punt molt interessant que, si no el coneixeu, per mi és molt esperançador, que és una feina que s'ha fet en el si de la Comissió de Dones i Ciència del SIC amb l'ACU, la nostra agència d'avaluació dels programes, on s'ha, en el 2008, s'acaba tota una feina que comença justament ara amb la publicació d'un marc normatiu per incorporar la perspectiva de gènere a la docència universitària. I la idea és incorporar-la de manera transversal. Llavors, sabem que la manera de tancar aquests biaixos és transversalitzar i alhora fer accions positives i anem cap aquí. I per lo que deies de la UOC, només una altra dada que jo crec que també és significativa. Vam fer un acord amb la Generalitat
No sé si sabeu, però les dones i fills o filles de dones que han patit violència masclista tenen la gratuïtat en les matrícules de les universitats catalanes. I tenim un acord entre les nostres universitats i la Generalitat per poder fer un trasllat d'expedients i això. Bueno, doncs, la UOC té el mateix número de dones que han, no, que han manifestat, no, haver patit aquesta violència masclista, el mateix número que la resta de les 11 universitats catalanes. Per què? No ho sabem, a ciència certa hem de fer molta recerca encara, però pensem que aquí, per exemple, la modalitat et dona un entorn més segur i potser més còmode per estudiar. Per tant, no hi ha una única resposta, eh? No és que ho vulgui reportar, és que és multifactorial. Bé, tinc, bueno, moltíssimes més preguntes, però també volia deixar evidentment com vam quedar que la gent pogués parlar, queden uns minuts. Una darrera pregunta, també una mica en la línia dels temes de cooperació, que no hem parlat gaire. Creus que la cooperació pel desenvolupament pot frenar la immigració il·legal a Barcelona? O sigui, teniu alguna dada des dels temes de cooperació que permeti, no sé si frenar o apaivagar aquesta immigració il·legal que genera problemes a la ciutat perquè és gent que ve? Vull dir, com ara parlo més macro, no? O sigui, és un problema que preocupa de vegades per inseguretat ciutadana, per mil motius a la ciutat, en aquest cas Barcelona, però seria aplicable a tot el Mediterrani, segurament. O sigui, hi ha algun estudi que digui, mira, com més cooperem amb origen, millor per aquest tema o no? O escolta, tant se fa que fem... Mira, això de la cooperació i la immigració il·legal o la immigració ha estat una de les línies, no, de les tesis, de línies de treball en cooperació i migració, per exemple, els governs socialistes a Espanya, que venia d'una tradició de, sobretot de França, que va impulsar en els 90 aquestes polítiques, també aquí a Catalunya, no? I, de fet, està molt d'actualitat perquè és una mica l'enfocament que ara el nou programa plurianual de cooperació de la Unió Europea és el que s'està negociant ara, és el que està plantejant. I està rebent moltes crítiques d'activistes i d'ONGs perquè és una tesi que en realitat ha simplificat moltes connexions, no? Per exemple, una connexió entre migració i pobresa i aquesta idea de lo il·legal, que en realitat després hi ha evidències que normalment els que es mouen no són els més pobres. Els més pobres no tenen manera de moure's, són classes mitjanes. També depèn de la situació del país, del conflicte i de més. Però sí que hi ha estudis que demostren que aquesta ajuda oficial al desenvolupament no frena la immigració. Llavors, jo potser t'ho reenfocaria, no? Des d'entendre la cooperació internacional, no tant com a una acció transaccional, no un toma i daca, sinó com polítiques i actuacions que han de defensar els drets fonamentals de les persones. I bàsicament en dos àmbits. Cal cooperar amb el sud global per poder crear oportunitats de vida i desenvolupament humà de les persones. O sigui, que és una qüestió més moral o ètica, si vols. I l'altra és que alhora hem de garantir el dret a la lliure circulació de les persones, que és un article de la Declaració de Drets Humans. Per tant, no està demostrat que una cosa vagi amb l'altra, tot i que encara hi ha polítiques que s'estan marcant en aquesta línia. Dos, enfocar-ho, jo ho enfocaria, i així és com ho estem enfocant a la UOC i moltes unitats de cooperació de les universitats com una qüestió de drets fonamentals. I per últim, llavors, per tu quins serien els reptes globals de la tecnoètica o si es poden associar també als OTS, als Objectius de Desenvolupament Sostenible, i com veuries a Barcelona en aquest joc global? O sigui, realment, som una ciutat cooperativa, no sé, com ho veus? I quins serien aquests reptes globals de la tecnoètica per Barcelona i, si vols, per les universitats? Mira, jo ho citaré a la Rossi Braidotti, que és una filòsofa italiana, que ara està de moda per aquests tractats del posthumanisme. I ella, mira, diu, és que m'ha agafat el llibre, m'està agradant molt, el reconeixement posthumà. Diu, l'adopció d'una manera passada de moda d'entendre la tecnologia com a instrument i no estretament entrellaçada en el teixit social
porta la incapacitat d'explicar satisfactòriament tot l'abast de l'efecte de les tecnologies a la nostra vida quotidiana o en el nostre sentit de la subjectivitat i la nostra imaginació. Jo crec que els reptes globals hi són, els de la tecnoètica, com li vulguem dir, són part d'aquests reptes globals. I el bo que té l'Agenda 2030 del desenvolupament sostenible, no? Aquests ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, és que per primer cop tenim una agenda política internacional, per primer cop, que posa negre sobre blanc els grans i principals reptes globals, que són alhora locals, en un mateix document. I a més et diu que estan interrelacionats i que s'han de tocar des de tres aproximacions, que és l'econòmica, la social i la mediambiental, i que no hi ha manera de destriar-los. Per tant, jo diria, és que els grans reptes de la tecnoètica per mi són els grans reptes que tenim com a humanitat, no com a planeta. El planeta continuarà. Bueno, no sé, no sé que posem no sé quantes bombes, però... Jo crec que la tecnologia no es pot deslligar de cap dels ODS. O sigui, està tot. Efectivament. En aquest sentit, sortiran... O sigui, la tecnologia està implicada, doncs això, no? Minimitzar la fam al món, millorar la salut de les persones... De fet, ens ho demanen, perquè diuen, escolta, per què una mascareta FFP2 va millor que una quirúrgica? I això implica una explicació científica o tecnològica, perquè estem parlant d'un element tecnològic. Totalment d'acord. Mira, jo sempre dic que per mi el gran fil conductor d'aquesta Agenda 2030, dels ODS, és el coneixement. O sigui, el coneixement que tenim i que encara no sabem transformar en solucions. Canvi climàtic és una realitat, sí, i tant, encara no sabem com o no volem. I el coneixement que encara no tenim. Per tant, aquí jo reivindico sempre el paper de l'acadèmia, no? Aquí som molts acadèmics, imagino, connectats. Com a acadèmia hem de fer un pas endavant per i jo, deixa'm que et poso un exemple woke, ¿vale? per acabar. Gràcies a les metodologies, per exemple, d'aprenentatge online, jo crec que és una manera també, per exemple, d'aquest ODS-4, que és Educació de Qualitat, les bones, metodologies d'aprenentatge online de qualitat, de precisament d'obrir aquest accés a persones que d'una altra manera seria impossible, o bé perquè viuen en zones rurals, o bé perquè treballen, o bé perquè no han tingut la possibilitat. Per tant, sí, totalment d'acord, el que tu dius, la tecnologia està intrínsecament lligada tant als reptes com a les possibles solucions. Per tant, difícil d'estriar, està palesa a tot arreu. L'accés és condició sine qua non. I, evidentment, aquí universitats com la vostra i com també la UPC doncs té aquestes possibilitats, no, de permetre l'accés des de qualsevol lloc del món a cursets, a formació. En aquest sentit, jo penso que hi ha molts més debats, però bueno, deixem aquí una mica, perquè jo no pararia. Sílvia, Zurita, tenim preguntes? Queden 10 minuts per les preguntes. No hi ha tantes com altra vegada, però n'hi ha. Han començat uns quants comentaris que, si us sembla, jo us els llegeixo i si els implicats voleu estendre-us un minut més amb el comentari, decidiu vosaltres. Uh-huh. La Núria comentaves que recerca... entenc que recerca en divulgació és un oxímoró, o sigui, que haurien de ser... Però era un comentari, no era... A més, vale. Doncs ja està. L'Antoni deia que hi ha una guerra entre universitats per cap d'estudiants, des de nivell regional europeu o mundial. Això ho comentava al principi de la teva exposició ell. No sé, Antoni, si vols afegir alguna cosa més? No cal. Jo que segueixo... No, segueixo diferents universitats en el Twitter, a Suïssa, Alemanya i França, i tots piulen i tots són els millors i tots volen que vagis cap allà. Uh-huh. És que una piulada d'una universitat dient no cal que vingui. La universitat com a clientela. Pastora, què ens dius d'això? Bueno, jo soc molt crítica amb la universitat o les universitats en general i sí que crec crec que canviaran moltes coses també amb aquesta pandèmia. Ja hem vist moltes tendències, no? També perquè estan entrant com a formadors directament grans empreses, estil Google, no? O Amazon i... Els que sou d'enginyeries ho sabeu, no? Perquè fan certificacions que fins i tot els empleadors. Per tant, veurem moltes coses que estan canviant, però sí, és cert, hi ha moltes universitats que a busca de sobreviure fan aquesta búsqueda per l'estudiant. Veurem què passa. Sí.
Comentava la Marta Cuina que el problema de l'open access és que els articles no estan pensats per la ciutadania, sinó que estan escrits per la comunitat científica, de manera que tampoc divulguen massa perquè un article científic escrit per un científic no se'l llegeix ningú de peu. Sí, sí, totalment d'acord, però penseu que potser aquí és que no, no ens adonem perquè no ens hem de pagar nosaltres, no?, les subscripcions a les revistes, i ens paguen les universitats, i nosaltres directament fem el link i se'ns obre el paper. Però penseu que hi ha moltíssimes universitats, en això que denominem el sud global, Àfrica, Amèrica Llatina, que no tenen accés a les publicacions, i que la manera que tenen és amb aquest accés obert. Per tant, sí, totalment d'acord, el llenguatge acadèmic és llenguatge acadèmic. Jo, a mi em costa llegir-me un paper de qualsevol disciplina que no sigui la meva. La part de divulgació requereix d'una traducció, totalment d'acord. Però la base d'obrir el coneixement, almenys a la resta de la comunitat acadèmica, tampoc ho estem complint a hores d'ara. La següent és una pregunta és meva, si això de fer de moderadora i preguntadora a la vegada. Vale. Allò que deies de que sí, que l'escola hauria de ser molt important per difondre la cultura tecnocientífica, però no ens en sortim. O sigui, aquí fa anys que l'escola és obligatòria i a països europeus encara en fa més anys, que a França fa 200 anys que la cultura és obligatòria, i segueixen havent terraplanistes i la gent segueix llegint l'horòscop i segueix creient el que li ve de gust. No? I una mica, no sé, com ho veus tu això? O sigui, per què no ens en sortim? Ui, ja m'agradaria saber-ho. No, no tinc ni idea. Jo crec que necessitem una aposta molt més decidida per creure'ns això del coneixement com a pedra, no sé si filosofal, però clau, peça clau de l'aprenentatge. I jo trobo que s'han fet com moltes iniciatives, però no sostingudes en el temps. No? O sigui, a mi m'agradaria veure què passa amb polítiques molt més constants, molt més mantingudes en el temps, que vagin aquí. Mira, és que lo bo d'esta casa, necessitaves a l'Ortega i Gasset, Toni, i m'ha anat a buscar l'assaig aquest que té de missió de la universitat, on hi ha un moment, 1930, i ja parlava que un dels papers de la universitat, no, és intervenir, no, el dice, intervenir en l'actualitat com a tal universitat, no, també desmuntant, ell no li deia fake news, però ara li podríem dir fake news, des d'una altra aproximació, no? Per tant, és un problema que venim arrossegant des de fa molt de temps, que no tenim resolt. Jo no tinc ni idea com ho hem de resoldre, però sí que crec que fa falta una aposta ben decidida des de l'inici, sostinguda en el temps, i que no només sigui a nivell d'escola, de sistema educatiu, que crec que també, sinó a nivell ciutadà, perquè és que si no, terraplanistes, homeopatia, antivacunes... Sí, sí. M'agradaria donar una resposta. És clau el tema de l'educació, no? Vull dir, és un tema de combatre la pseudociència, les pseudotecnologies, etcètera. Bueno, jo ja saben els alumnes de màster que hi ha per aquí que soc molt passat amb això, però sí, penso que és fonamental. O sigui, l'educació obligatòria, la secundària, la primària, doncs sí, aquí és on tenim els docents un paper clau, no? Sí, sí. No, i crec que també els universitaris, universitàries i les universitats com a institució hem de ser molt més, no sé si agressius, però molt més contundents. S'han permès moltes coses rares que dins de les universitats, no, com cursos d'homeopatia o de pseudociències, que potser també hauríem de denunciar de manera molt més clara i molt més contundent i no permetre, no? Ja estàs. Molt bé, va, la següent. Ara ja hi ha quatre, eh? A banda d'estudiar com funciona l'ascensor social per als més desfavorits, preguntava al Xavi Mallorquín, fa dos, el Xavi, eh? Ell pregunta si s'estudia com actuen les classes benestants i també això que diu d'estudiar-se, formar-se, investigar molts anys per ser mileurista, no sé si val la pena. Sí, sí. Bueno, la segona, totalment d'acord. Jo crec que és una decisió personal que s'ha de fer. Es parla també tant els recercaires, els professors universitaris, també els mestres, que estan molt mal pagats. I, per exemple, els mestres, un de les grans diferències amb Finlàndia, no?, que sempre ens ho posen com un gran referent, també és el salari dels mestres. No sé a què et refereixes, Xavi, quan dius de com actuen les classes més benestants. No sé si aquí m'ho pots aclarir. No vull posar-me a fer un al·legat sobre lluita de classes, que potser també tocaria. Bueno, sí, vale. Però igual que hi ha molts terraplanistes, hi ha moltes d'aixòncies, també hi ha un xup-xup de Bill Gates va deixar la universitat abans d'acabar el CEO d'Apple, el no sé qui, el no sé quants. Em dóna la sensació de que aquest
camí de recerca que implica la universitat per arribar a una classe social o a un nivell de sou determinat que té a veure amb aquests coneixements adquirits, no acaba de casar bé amb la realitat del món econòmic en el que vivim. I em dona la sensació que potser, a part d'investigar molt que és com es pot ajudar les classes més desafavorides perquè aconsegueixin escalar en aquest ascensor social, si resulta que tenim unes classes dominants que estan fora d'aquest nivell, potser és que l'ascensor ja no funcionarà perquè ells han anat a una altra banda on aquest ascensor no funciona i van per uns camins paral·lels. O potser és paranoia i conspiració, eh? No, és paranoia. Jo quan parlava abans de com està canviant el sistema educatiu al món, almenys el sistema universitari, jo crec que és una de les grans tendències que estem veient, no? Estem veient grans empreses que cotitzen a borsa entrant a comprar universitats. I això, bueno, a Espanya ho hem tingut, algunes ja han desinvertit, com dirien, però en aquest sud global és pràctica habitual, no? Llavors, bueno, hi ha aquest sistema neoliberal de convertir en negoci el negoci de l'educació. I això està passant. Què passarà ara, això, quan les grans empreses entrin al món de l'educació superior? I no només això, sinó quan les empreses reconeguin aquestes titulacions. Jo crec que fins ara el que ens salva a les universitats és que som el sistema educatiu d'educació superior, és un sistema molt regulat, on encara el títol, no, la certificació, encara té un pes en alguns sectors, en la gran majoria de sectors. Què passarà si això es va en orris i val el mateix un títol de Google que un títol de l'MIT? Jo crec que veurem molts canvis a partir d'ara i tots estarem aquí implicats en veure quin futur volem que sigui. Jo sí que vull fer un apunt sobre el mileurisme. Crec que les dades no indiquen això. Vull dir, el que diuen és que els cicles formatius de grau superior i les carreres universitàries donen accés a uns majors ingressos econòmics. I els màsters, com el que esteu fent molts de vosaltres, que esteu aquí en línia ara, encara més, hi ha un salt. És veritat que això s'ha encarit. Vull dir que quan jo vaig fer el CAP fa molts anys, l'any 96, tenia un preu, que llavors eren, sembla que 50.000 pessetes, 300 euros, i ara el màster de formació de professorat que et dona, t'habilita per la funció docent, té un altre preu, més alt, més elevat. Això s'ha encarit, és veritat, però quan acabeu tindreu accés a unes, sortir l'anglicisme, una exposició, no, un lloc de treball que no és de mileurista. Evidentment, els profes podríem estar millor pagats, sí, però no és de mileurista. És a dir, i és perquè heu passat, ara pel camí, com abans una mica li deixava caure la pastora, s'ha quedat molta gent, de manera que nosaltres no som representatius de la societat i hi ha quantitat de col·lectius infrarepresentats que ens veuen com uns aliens i que després van pintant nanotecnofatxa por ahí, no? Sí, no, ara va dir que també està la part per sota, no? O sigui, està demostrat també que el percentatge d'atur entre la població, entre els joves, no? És molt més baixa si tenen estudis universitaris que si no tenen cap estudi, no? Això també és inversament proporcional a la titulació, sí. Bueno, estic d'acord, però no crec que això sigui només degut a la titulació, sinó a la classe social o a la cultura que has mamat des de petit. Però bueno. Mira aquest estudi de via universitària que citava jo abans, no? Que és una mica el que diu, precisament, sí. Moltes gràcies. A tu. Lligant amb això, ens queda un minut. A mi em sap greu, Toni, no sé si pots seguir tu amb el fòrum, si voleu ser amic més, perquè m'he d'anar que tinc una classe i queda molt fet. No jo, o sigui, si fos d'alumne, mira, puc arribar, però queda lleig. Arriba tarda, profe. Les altres preguntes que teniu lliguen bastant amb el tema que estàveu discutint, si les veieu, perquè són totes bastant, diguem-ne, de caire social, eh? Sí. Perquè aquí demanen, perdona, la Clàudia demana que ni l'ètica ni la tecnoètica es poden deslligar de la idea de les universitats com a centres rectors de les conductes a l'àmbit econòmic global. Ella entra en el tema econòmic, eh? El Jordi torna a parlar del tema aquest de les empreses i de la importància de les grans empreses, si és compatible el concepte de ciència oberta amb la innovació i recerca amb interessos i fons privats, i el Pau també, bueno, això, deia que aquest problema de passa a l'acció de les universitats, vale? I que tot això està implícit en el sistema, vale? Hi ha mecanismes de control
social que fan que bloquegen qualsevol capacitat col·lectiva de transformació. No sé si això tot plegat podeu acabar com ho veu. Són preguntes molt interessants, molt contundents, però potser si podem resumir-ho d'alguna manera, Pastora, com ho veus? Sí, bueno, sí. És que jo crec que si una cosa que a mi m'agrada de l'Agenda 2030 és que precisament interconnecta aquesta idea d'interdependència i que l'econòmic, lo social i lo ambiental està connectat. Per tant, totalment d'acord amb la Clàudia, la part ètica, tecnoètica, està molt lligada a aquests principis rectors, no només model econòmic, sinó també social i com ens hem estructurat. Jo crec que per anar a contestar el Jordi, a veure si puc fer-ho ràpid, el fet de que apostem per una ciència oberta, és a dir, una ciència molt més curosa, no vol dir que sigui... jo crec que hem d'establir uns mecanismes perquè tampoc se la puguin apropiar for free aquestes empreses. No sé si vas per aquí, Jordi, que puc imaginar que sí, llavors... Està clar que hem d'establir uns certs mecanismes per veure almenys aquest retorn a la societat. No? Si la recerca l'hem pagat entre tots, és lògic que estigui oberta. Si una empresa en fa ús i es lucra amb això, doncs que hi hagi un cert retorn. Jo crec que són els tipus de mecanismes que hem d'establir més que cortapisses al coneixement i l'acceleració de les solucions que busquem. No? Aquest retorn podria ser fiscal, ja sabem que ho fem fatal fiscalment, que totes aquestes grans companyies paguen molt pocs impostos, no? Però podria ser. I l'última, i tant que de passar a la capacitat de les universitats. Sí, totalment d'acord. El que passa és que jo també sempre penso que les universitats també tenim una responsabilitat aquí a fer, no? I d'alguna manera hem de fer un pas endavant pel que signifiquem i aquest mandat públic que tenim amb el coneixement, ja sigui amb la formació de les persones que passen o amb la recerca que fem. Per tant, sí que sobrepassa, però hem de ser-hi. No sé. Pastora, jo ho deixaria aquí, si us sembla, per no abusar del teu temps. Moltíssimes gràcies, Pastora. Amb moltes ganes de veure't en directe. Aviam quan en podem. I, en fi, fem un cafè, aquestes coses, ni que sigui per emportar. I res, moltíssimes gràcies. Tu, espero que us hagi semblat interessant. Per mi, bueno... Molt, molt interessant. Jo penso que has donat una perspectiva també més global. Has tocat la part acadèmica, però també altres aspectes com la cooperació, les ODS, aquests reptes globals que tenim. I, en fi, se'm queden moltíssimes qüestions en el tinter, però ja dic, és que això ens dona per moltes hores, eh? Gràcies per participar i segur que et tornarem a cridar. Doncs bé, fins aquí. Jo us agraeixo a tots la vostra participació i res, els que sou estudiants de màster, doncs ja ens anirem veient i els que no, doncs, en fi, com deia la presidenta, la Núria Salant, doncs us convido a que entreu al web de la Societat Catalana de Tecnologia i si us animeu a formar-ne part, doncs ja dic, no és molt, 20 i escaig euros a l'any, no són diners. Darrere falca publicitària. En fi, i des de la Societat Catalana de Tecnologia continuarem cada any, intentarem fer una jornada sobre humanitats i tecnologia, com estan fent. Aquesta és la segona. Fa un any vam fer la d'Ortega i Gasset. I, en fi, i farem més actes de formació de professorat també de tecnologia, etc. I res més. Moltíssimes gràcies i bona tarda a tothom. Que vagi molt bé. Gràcies.